Star Trek és humà. La meva feina és posar-hi cor. Amb aquesta frase descrivia James Horner la seva feina com a compositor de Star Trek. I esteu d'acord? Perquè si Star Trek és meravellós i té una ànima, com cap altra franquícia, pot ser que sigui perquè la seva inconfusible música ens ho ha fet pensar. Per a Star Trek han passat artistes únics, des d'actors fins a tècnics meravellosos, però potser els compositors de Star Trek són els més nostrats de tots. Des que Alexander Courage va composar el tema original, hi han passat músics de la talla de Jerry Goldsmith, que molts el consideren el més gran dels compositors, James Horner, un altre dels més anomenats, o recentment ni més ni menys que Michael Giacchino, que jo crec que està cridat a passar la història al costat de noms com Goldsmith, Williams o altres grans del cinema. Què té la música de Star Trek que la fa tan única? I què seria de Star Trek sense la seva música? És reconeguda arreu del planeta. La seva tonada, el seu motiu principal, el podem cantar arreu. La seva fanfàrria forma part de l'ànima del cinema i els seus temes captiven a grans i petits imaginant una descoberta de l'espai plena d'emocions i meravelles inconfessables. Avui parlarem de música. Afinem els sentits per endinsar-nos en un nou món però molt conegut, el de la música que ens ha acompanyat durant gairebé 60 anys. Jo sóc en Marc Vizcarro i us acompanyaré en un recorregut melòman a Star Trek en català.
I per fer-ho tenim tenim dos personatges meravellosos també que avui ens acompanyaran. Ara els presentaré, però abans deixeu-me dir una cosa, i és que aquest pot ser, o això espero, un capítol de Star Trek en català per emmarcar. Per emmarcar perquè, si us soc molt sincer, hi ha alguns capítols, quan jo vaig començar a fer el podcast, que em feia molta il·lusió fer, i aquest n'és d'un. I si en algun moment algú, en un futur molt llunyà, ha de rescatar els arxius d'aquest podcast per explicar a algú altre què és Star Trek, espero que puguin rescatar el capítol d'avui, perquè realment em fa molta il·lusió. I d'altra banda, i és l'última cosa que dic abans de presentar-vos els veritables protagonistes d'aquesta funció, he de dir que és gairebé el primer capítol on menys feina he tingut jo. Està per veure, perquè fa pinta de que em tocarà editar, i molt, però realment, per una vegada, el coneixement que avui intentarem transmetre no és meu. És un coneixement que ens aporta un dels nostres convidats. I és que quan vaig conèixer-lo per primera vegada, vaig flipar bastant amb la seva coneixença de Star Trek, però sobretot perquè ell és músic i perquè, per tant, pot explicar la música de Star Trek com ningú, diria jo. Bé, segur que hi ha més gent que ho pot explicar, però escolta'm, en català molt poca gent, també t'ho dic, Per tant, una benvinguda molt i molt gran al Jordi Vilella d'Expulsando el Núcleo. Jordi, què tal? Benvingut. Molt bones, un plaer estar aquí a Star Trek en català, i gràcies per convidar-me. Sí que hi ha gent que ho pot explicar millor que jo, ja t'ho dic ara, seguríssim. Però bueno, ho explicarem millor. Per fer-se la currada que t'has fet tu amb el que explicarem avui, també et dic que poca gent. Bueno, és que quan les coses es fan amb ànima i amb ganes, treus temps d'on sigui, per parlar de Star Trek sempre es busca temps, i per parlar de la música de Star Trek més encara. O sigui que, i amb tu, aquí, i en català, amb la nostra llengua, encantat de la vida, Marc. Doncs escolta, jo t'ho agraeixo molt. Abans de seguir, deixa'm donar la benvinguda a una altra persona que jo diria que ja és una col·laboradora fixa d'aquest podcast, però gairebé ho és del teu també. Per tant, escolta'm, una benvinguda molt gran a l'única persona d'aquest món treki que no té podcast propi, però que en canvi està a tots els podcasts de Star Trek en català i castellà. Una benvinguda a la Vinyet. Què tal, Vinyet? Com estàs? Hola. Doncs encantada i amb moltes ganes d'aprendre. Sí, és que venim a això, de fet, venim a aprendre d'aquí del mestre Jordi, per tant... Aprendreu el que no heu de fer, que deia mon pare, saps? No, escolta, aquí cadascú té la seva funció. Tu vens a ensenyar-nos a tots nosaltres, jo vinc a intentar que tu et centris i que parlis del que toca, que això tampoc serà gens fàcil. Complicat. I la Vinyet ve a fer gairebé la figura del treki profund que flipa en tot el que sent. És una mica el que té preguntes. Que bé, jo seré la que farà preguntes segur perquè en tindré moltes. Exacte. No és casualitat que estiguem avui aquí. La Vinyet la tenim fitxada ja per tot plegat, diguéssim, i s'apunta un bombardeo que deia aquell, i en canvi a tu, Jordi, des que ens vam conèixer, sí que és veritat que ja fa mesos que et vaig comentar la idea de fer aquest capítol, que tenia una mica jo entre ceia i ceia, tu t'hi vas a venir la mar de bé, i deixa'm dir una mica, deixa'm dir a l'audiència, perquè tothom ho tingui ben clar, que aquest preveu ser el primer capítol de la música de Star Trek, el primer capítol com a mínim de 4 que tenim agendats. No sortiran els 4 aquesta temporada, intentarem que surtin 2 i amb una mica de sort a la següent 2 més, no? Però és una mica difícil parlar de tota la música de Star Trek en 2 hores, que és una mica la previsió que tenim. És impossible. I deixa'm-ho dir, perdona'm, però és completament impossible, perquè ens centrarem en 3 compositors avui, però és que només a la sèrie original hi van passar més de 8. Vale? Sí que la música original és d'Alexander Courage, ara ho parlarem, però és que en van passar més de 8. I hi ha tantíssima gent que ha currat a Star Trek que és que no en tenim prou ni amb 10 hores de podcast.
És així, és així, és així. Mira, només perquè els oients se'n facin una idea, jo deixo anar aquí la previsió que tenim i després ja arrenquem, eh? És a dir, aquest capítol 1, ja faig l'espoiler inicial, és a dir, parlarem, si tot va bé, d'Alexander Courage, que és qui crea el tema original de Star Trek, de Jerry Goldsmith, com dèiem, un dels grans, i de Horner, de James Horner, un altre dels grans que també va participar a Star Trek. I només amb això podríem omplir quantes hores d'àudio? Només amb un sol dels compositors, moltíssimes hores. És que imagina't. Al capítol 2, si tot va bé, parlarem una mica més d'actualitat, farem la renovació musical de Star Trek al segle XXI, parlarem de Giacchino, parlarem de Russo, bueno, és a dir, tot el que van fer, no?, a les noves sèries del nou Trek, des de Discovery fins a Prodigy, etc. no? Picard, tot el que implica, no? Això en el 2, deia. En el 3 parlarem d'altres compositors que no són aquests, deixa'm-ho dir així. Parlarem de Rosenman, d'Edelman, compositors de Star Trek 4, de Star Trek 6, que de fet són pel·lícules amb una música molt diferent, no?, de tot el que del que s'ha fet a Star Trek, però que de la seva manera segueixen també la mateixa línia, no? I en el capítol 4, si tot va bé, parlarem, doncs, escolta'm, de la Star Trek dels anys 90, de la nova generació, de Voyager, de Generations, parlarem de Voyager, com dèiem, però d'Inner Light, aquest capítol tan meravellós amb aquesta música tan preciosa, que tu també vas parlar fa poc en el teu Expulsant d'un Nuclear, en parlarem, Sí. De Deep Space Nine. Vaja, i fent això, que són 4 capítols molt complets, ens estem oblidant ja altres coses i altres compositors que han anat passant per les sèries i altres meravelles que segurament també es poden explicar més endavant, Per tant, escolta'm, a veure, què tens? It's been a long run, getting from there to here. T'estàs deixant aquest, Te l'estàs deixant, Ens estem deixant Enterprise, efectivament. Enterprise no sé si mereixeria gairebé un capítol per ella sola, també t'ho dic. Jo crec que sí. La vinyeta s'estava emocionant. Has sentit el primer codi? És que avui em plantejava, clar, he estat escoltant molta estona, i pensava, quina és de les sèries, no? Quina és la sèrie que té la intro que et toca més? I és aquesta. Aviam, Voyager, de les típiques, diguéssim, de les instrumentals, és la millor. Per mi, perquè em posa els pèls de punta, la de Voyager. A part que va molt ben acompanyada de les imatges, o sigui, és una intro preciosa. Però la que més m'agrada és aquesta, la d'Enterprise. O sigui, sempre que veig Enterprise és que no me la salto mai. És que és més propera, és una intro més propera, és una intro que està cantada, que no havia passat mai, això, a Star Trek. Llavors, clar, la pots cantar, i el missatge, això ho hem parlat tu i jo, Benyet, el missatge és tan profund, saps? Tinc fe, que més hi pot haver més bonic que dir tinc fe en què la humanitat serà el que ha de ser, saps? Mira, jo sol. Sí. Jo us he de dir que per la formació, la de la nova generació és la de la fanfàrria clàssica, diguéssim, és la que més, la de Goldsmith a mi és la que més m'agrada. Però escolta, que hi ha gustos per tot, I per això estem aquí. És que musicalment parlant és molt més completa. A veure, no es pot comparar un tema pop, que és un tema que té 8 instruments i que està molt ben arranjadet, i està ben cantat, i està ben tocat, però és que té 6 acords. Però és que Goldsmith, ho parlarem, però és que Goldsmith modula 6 o 7 cops només en 8 compassos modula 7 vegades, saps? O sigui, se'n va d'un lloc a un altre, saps? Llavors, clar, estem parlant de formes de treballar molt diferents, o sigui, i nivells musicals, perdó, amb tot el respecte, jo sóc un molt amant d'aquest tema, però parlar d'això és com comparar-me, saps? Són incomparables. Molt bé.
Ja t'avanço que ens hauràs d'anar explicant, quan parles així d'estrany i dius modula no sé què i arranjaments i tal, ja t'avanço que a la Vinyeta i a mi ens hauràs d'anar explicant, perquè jo crec que tant nosaltres com la majoria dels catatrekkers que ens segueixen, siguin o no siguin de pedra picada, ja t'ho dic, necessitaran el teu suport aquí. Vale, modular, musicalment parlant, seria canviar de tonalitat, vale? O sigui, si jo estic... Imagina't, et cantaré la bamba en 2 tons diferents. Modulant, vale? Estic aquí, bamba, la bamba, i me'n vaig aquí, bamba, la bamba. Acabo de modular. He fet el mateix, canviant de tonalitat. S'ha entès? Absolutament. Sí? Perfecte. Absolutament. I no només s'ha entès, sinó que jo no hagués dit mai que Star Trek en català sonaria la bamba. Per tant, I per què no m'ha donat per cantar de la Tu Cuerpo Alegría Macarena, saps? O sigui, no... Sí, sort avui. Podríem... Bueno, escolta, tenim 2 hores per endavant, per tant, mai se sap com acabarà això. Qualsevol cosa. Escolta, Jordi, deixa'm, com que tenim 2 capítols aquesta temporada per parlar una estona, sí. Deixa'm preguntar-te avui, perquè expliquis una mica... Tu ets un trekkie, m'atreviria a dir fins i tot de pedra picada. El teu germà gran, en Ramon, que li envia una salutació des d'aquí perquè no li ha respost encara cap dels missatges que ha enviat últimament, jo crec que ha picat més pedra que tu encara, per tant, escolta'm, una família de trequis de pedra picada. Doncs escolta'm, tens un podcast. Tinc un podcast. Tens un podcast. Es diu Expulsando el Núcleo. Sí. A mi m'agradaria que expliquessis una mica aquí què s'hi troben, com sorgeix la idea, vale. Com va... Què serà el Cascando con Trekkies? Anem a fer una mica d'espoilers de què s'hi trobarien. Vale, a veure, jo soc... Com neix la idea? Vale, jo soc músic professional, vale? I en una d'aquestes gires inacabables... Soc músic professional, però soc trekkie, vale? O sigui, i soc trekkie abans de ser músic professional. No, és que abans de ser músic ja era trekkie, vale? Llavors... Quan estàs saturat, vale? La nostra feina té això, és una feina molt bonica, però mentalment et satures i auditivament et satures. Llavors jo no em dedico a tocar en auditoris música clàssica ni res així. Jo soc músic d'orquestra, jo vaig a la batalla, et passes moltíssimes hores amb la caseta aquí, la caseta allí, tot Déu amb música, soroll, durant 24 hores. Arribes a casa o al pis o a l'hotel i l'últim que vols és música. I una d'aquestes vegades de 6 o 7 o 8 o 10 bolos seguits que arribes supersaturat, diu, un bolo és una actuació, ¿vale? Que arribes supersaturat, et dius, hòstia, no tinc ganes de posar-me absolutament res de música, què faig? I si em poso a gravar, tinc l'iPod aquí, tinc un micro, em posaré a cascar sobre Star Trek un rato, que això m'agrada, a veure què passa. I vaig gravar un pilot. Aquest pilot el vaig guardar en ocult a YouTube, i es va estar un any allí, en stand-by, allí guardat. Jo vaig començar a escoltar-te a tu, però arrel d'escoltar-te a tu també vaig descobrir una gent que es diuen Star Trek Replay, que són els padrins del meu canal, d'acord? I m'atreviria a dir que Star Trek Replay són els padrins, la Vinyeta és la madrina, que diem, saps? I tu series el capo, saps? Si o el Pare Noel, no està clar. Bueno, un d'aquestos, no? Però vaig començar a parlar amb la gent a través del grup aquest que tenen a Telegram, la gent de Star Trek Replay, i un dia vaig veure, no sé, va ser com que vaig sentir l'oportunitat de dir, escolta, jo vaig gravar això, ho tinc guardat, sé que no va quedar malament del tot, o almenys no m'ho semblava. Era dolentíssim, però no era tan dolent com per dir, escolta'm, jo he fet això, no tinc cap pretensió, us ho deixo sentir a veure què us sembla. Ho vaig passar pel grup i hi va haver unes quantes persones que s'ho van escoltar i em van dir, ostres, és que això que has fet està guai, per què no en fas un altre? I em van animar. I en vaig fer un, i en vaig fer un altre, i en vaig fer un altre, i ara n'estic fent un per setmana, saps? O sigui... I no sé, i com més ho faig més m'agrada, estic portant convidats i convidades que són meravellosos, tu un d'ells, el teu capítol és esplèndid, o sigui, la xerrada que vam fer amb tu és bestial,
Va quedar pendent una segona part, ja ho vam dir, perquè... I vindràs, i tant. Perquè vam parlar de tot menys el que havíem de parlar. Però és que això crec que és és una constant d'Expulsant un Núcleo, d'acord? Totalment. I a més crec que m'agrada molt, o sigui, m'agrada vendre Expulsant un Núcleo com lo que soc. Jo sóc algú que no té ni punyetera idea de res, però que li agrada moltíssim i estime Star Trek i estime portar persones que senten el mateix que sento jo, però és que, a més, les persones que porto sí saben de Star Trek, saps? Llavors és meravellós, perquè jo aprenc moltíssim les coses que sí sé, que algunes sé, no soc tan ignorant, algunes sí sé, les coses que sé les corroboro, saps? I sobretot estic fent amics, que el que més costa aquí és conèixer trekkies. I Expulsant un Núcleo el que m'ha portat és a conèixer gent, mira, no? O sigui, 3 persones que no coneixia, o sigui, en el vostre cas, 2 persones que no coneixia de res, que ara mateix estem pues, a casa teva, Marc. Què més es pot demanar, saps? O sigui, sí. Escolta, jo crec que va ser un capítol d'Expulsant el Núcleo, no recordo qui era, té molts números que fos amb la Vinyet perquè és qui més hi ha estat, però jo recordo que dèieu, no, em sembla que va ser amb el Fran, no? Amb el Fran Odedet, que dèieu que l'edat daurada de Star Trek és ara perquè hem pogut compartir Star Trek amb una comunitat enorme que abans no coneixíem i això és meravellós. És meravellós perquè mentre que hi ha gent, jo m'incloc, que hem viscut a Star Trek des de fa molts i molts anys, però amb una certa soledat, deixem-ho dir així, de forma molt introspectiva, ara ja no, perquè ara estem en una comunitat on ens anem coneixent molts, on anem d'uns a d'altres, a mesura que anem d'uns a d'altres cadascú es va fer un podcast propi, la Vinyet serà l'última, ja ho sap, però ho acabarà fent. Amb la Vinyet, l'últim podcast que vam fer, ja li vaig dir que tinc una altra còpia de les claus d'Expulsant el Núcleo, que els hi faré arribar en breu i es vindrà a fer un Expulsant el Núcleo versió en Vinyet. Ja farem alguna cosa. Perquè és que jo crec que, a més, el podcast més esperat és el de la Vinyet. O sigui, ni el meu, ni el teu, ni Podtrek, ni cap d'aquestos. El de la Vinyet és el que... És que, Vinyet, no cal ni que parlis de Star Trek. Pots fer el que vulguis. El que vulguis. Tinc audiència, no? De fet, podries agafar els teus missatges aquests que envies allà al grup de Telegram de la Replay i d'aquí et surt un podcast. Escolta, les coses de Vinyet. L'altre dia ho pensava. Podria fer un bon dia cada dia i allò, un mini audiopost de 2 minuts i... Clar. Tens format, ja. Podries fer una vinyeta diària. L'he trobat. La vinyeta diària. Com la vinyeta final del Remeras Rojas, doncs la vinyeta diària. Exacte. Veus? No, i a més és molt tricky, perquè vinyet, guió, saps? O sigui, sí, jo també ho veig, Sí, m'agrada. Molt bé. Escolta'm, jo recomano a tothom que vagi a escoltar-te. És una estona meravellosa per desconnectar, per escoltar una xerrada molt més informal que la nostra i, per tant, escolta'm, és meravellós perquè això et dona també una estona que et permet aprendre de Star Trek. En general aprendre de Star Trek, després hi ha tot, però a mi m'encanta com ho feu. Per aprendre de Star Trek hi ha Star Trek en català, saps? O sigui, entén-me, a casa meva la gent no crec que... A veure, s'aprendrà molt perquè la gent que ve sap molt, ¿vale? Però més que aprendre, jo més que en centrar-me en els coneixements em centro en els sentiments. I crec que aquesta és la màgia del meu podcast. O sigui, penso això, O sigui, de veritat t'ho dic. Sí, és així. Ens centrem en... És així. Què sent un trekkie? O sigui, que s'ha de parlar d'Inner Light. Inner Light és l'excusa. M'entens? A mi m'importa el que ve, saps? I, bueno, sí, ja parlarem d'Inner Light. Saps? I s'acaba parlant de les coses. Però s'acaba rozant o passant pel costat, no? I le damos la palmadita en el hombro, ¿no? Por su astucia. ¿Sabes? ¿M'entens? És així.
és meravellós, és meravellós. Escolta'm, tu dius que vols arribar a 24 capítols, que és més o menys el que, no? Com a mínim aquesta temporada, que és més o menys el que tenia una temporada de Star Trek. T'he de dir que jo he trigat 3 anys, ara mateix estem gravant el 24 de Jo Star vaig Trek gravar... en català. Ja tinc el 24 gravat. El que passa que no l'he publicat. Ja el tinc gravat. Doncs escolta, doncs escolta, li fots molta canya, també t'ho he de dir. Sí. I acabaràs la temporada, si no tinc mal entès, amb un especial que és el Cascando contra X, no? Cascando contra X, que ajuntarem un munt de gent, entre els quals esteu vosaltres. O sigui, us espero, als dos. I serà el mateix que he fet sempre, o sigui, no us espereu res fora de lo comú. Saps? És expulsando el núcleo, però portant a tota la gent que a mi m'ha fet ser el que és el podcast d'avui en dia. Perdoneu-me, perquè ja sabeu que soc d'Expulsando el núcleo i a casa meva hi ha molts gats, tinc que tancar la porta. Perdoneu-me. Cap problema. Ja està, no podia ser. Tenien que donar la nota també a casa teva, ho sento, No, escolta, és a dir, amb tot el que editaré en aquest podcast, t'he de dir que això no ho editaré. És que és part de casa, tio. Això forma part del meu podcast i ja de qualsevol lloc al que vagi. Estic segur que si me'n vaig a la replay, o si vaig aquí, o si vaig allí, em passarà el mateix. Així que... Escolta, que duri molt. Sí, i tant, tota la vida, si pot ser. Molt bé. Escolteu, jo, si us sembla, Jordi Vinyet, ens posem una mica... Anem per feina una miqueta. Vinga. Ja tindrem temps. Ja m'agradarà preguntar-te en un altre moment, més coses, perquè tindrem ocasió de fer-ho. Però a mi sí que m'agradaria parlar una mica ja de la música i després ja entrarem a parlar de... Nosaltres ho hem dividit per compositors. Li vaig proposar al Jordi de fer-ho així perquè al final també... vam pensar que podia ser una bona manera de fer-ho. Jo crec, ara ho parlarem, si no, jo crec que el compositor més mític, més identificable amb Star Trek, sens dubte, deu ser Jerry Goldsmith. És Goldsmith, sí. Exacte, però després, evidentment, no podíem parlar només de Jerry Goldsmith com la gran icona de la música trekkie, sinó parlàvem abans d'Alexander Courage, que és qui va fer el tema clàssic, no? I si no parlàvem també de James Horner, un altre dels grans, que va ser qui va precedir, al revés, és a dir, qui va anar després de Goldsmith. De fet, va anar abans i després, perquè va anar després, però després Goldsmith va tornar, i per tant, d'alguna manera, no? És a dir, James Horner va posar-hi la seva petjadeta. Horner va ser una sorpresa, o sigui... Efectivament. Se sabia, però és que Horner valia molt menys diners que Goldsmith. I era més jove. I era molt més jove. A veure, estava començant. Goldsmith era un músic que estava ja consolidat i Horner era un músic jove amb molt talent i molta projecció de futur, però que no havia fet grans... no s'havia enfrontat mai a una partitura com aquesta. I t'he de dir que després en parlarem, però la va afrontar com un campió, el tio, perquè, ser capaç de... No et diré fer ombra, perquè és impossible, ¿vale? És impossible fer-li ombra a Goldsmith, però ser capaç de fer una banda sonora que no té absolutament res a veure amb la pedaço de banda sonora que va fer Goldsmith i que diguis, ostres, tio, si és que això és tan Star Trek com lo altre, ¿vale? Estem parlant d'una entitat pròpia, estem parlant de... No necessito agafar cap... A més, he vist entrevistes del compositor que deien... Jo el primer que vaig fer va ser preguntar-li al director, a Nicolas Meyer, què vols, que me'n vaig a buscar... Agafo coses de Goldsmith i les incorporo a la meva peça, a la meva partitura, i li va dir, no, has de tindre una obra original, com a molt agafa coses de Courage. ¿Vale? Però de Goldsmith no. Hem de donar-li un enfoque diferent i fes-ho d'una manera diferent. I així són la banda sonora, que no té res a veure. No és tan, com t'ho diria, no és tan grandiloquent com la de Goldsmith, perquè Goldsmith és que estem parlant de nivells diferents, perdoneu-me, i no vull menysprear cap compositor en absolut. Però és que Williams i Goldsmith, per mi, són els dos compositors més grans del segle XX. M'enteneu? És així, això me'n recordo que vam parlar precisament en el teu Expulsant el Núcleo, quan vaig anar-hi,
I jo a la introducció he posat a Giacchino, diguéssim, ja entre els grans. Potser encara li falta aquella gran peça que l'acabi de consolidar, no ho sé. A veure, saps què Però és passa? que a mi m'apassiona Giacchino, també. Però és que Giacchino és un músic molt complet. Vale? Giacchino tot i que és un músic molt més jove, és d'una altra generació, Giacchino és un músic que segueix sent un músic dels antics, dels que s'agafa una partitura, dels que les escriu, dels que toca paper, saps? Avui en dia, i jo sóc un d'ells, o sigui, jo he composat jo sóc un músic modern que estudia música de gran, vale? O sigui, aquesta gent són músics clàssics que tenen, a part del talent, ja no parlem del talent per descomptat, vale? Però a l'hora d'estudiar aquesta gent són gent, no et creguis, venen del món del jazz també, Si analitzes, per exemple, a John Williams es guanyava la vida fent de pianista de jazz, vale? Tots, perquè tothom s'havia de guanyar la vida d'una forma o d'una altra, o eren orquestadors, o eren arranjadors, o eren el que fos, no? A part de compositors. Però el tema és aquest, el tema és que, bueno, tothom fa el que pot, però els estudis que tenien aquesta gent eren estudis clàssics, m'enteneu? Llavors, tots venien d'una formació clàssica, i Giacchino segueix sent un dels músics que ve d'una formació clàssica i que treballa com treballava a la vella escola, guionitzant de forma manual i escrivint nota a nota, no fent-ho com us comentava, com ho puc fer jo, que jo treballo de forma MIDI. Si no sabeu el que és treballar amb MIDI, tens una llibreria de sons, tens un teclat que controla aquests sons com si fos un piano, i tu amb un piano pots fer sonar una trompeta, una guitarra, el que et doni la gana, un violí, o 40 seccions de corda, el que tu vulguis, m'entens? No serà mai tan realista com és una banda sonora tocada per músics, això està claríssim, ni tindrà el mateix impacte, però sí s'ha de dir que avui en dia la tecnologia és meravellosa, les llibreries de sons són samplers reals, o sigui, un violinista que marca un do d'una manera, que el marca d'una altra, que el marca d'una altra, que el marca d'una altra, i van agafant totes aquestes mostres perquè quan tu toquis d'una manera soni amb un atac, quan toquis d'una altra soni amb un altre, perquè pugui jugar, no? Llavors, avui en dia moltes partitures, moltes bandes sonores que escoltem, que porten cordes i tal, no són cordes de veritat, són samplers. I per això no són tan èpiques les bandes sonores avui en dia, no us heu donat compte que no... estan molt carregades de sons molt greus, estan carregades de molts efectes, però ni hi ha les melodies, l'impacte melòdic que tenien un tan, ta, tan, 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 tan... Només amb 4 notes t'acabo de dir Star Trek. M'entens? O Regreso al Futuro. Amb el tirarín, ja saps que és Regreso al Futuro. M'entens? Estem parlant d'un compàs. M'enteneu? Però estem parlant de treballar melòdicament. Els 3 músics dels que parlarem avui són genis de la melodia. Ja no parlem de l'harmonia, ¿vale? Que també us dic una cosa, les harmonies a Star Trek no són originals del tot, almenys en el cas de Courage. Ara ho parlarem, ¿vale? Ara ens explicaràs això, sí. No són originals del tot. És curiós, això, també. D'acord? I a més tenim els àudios que ho demostren, ¿vale? O sigui que es pot demostrar. Amb això no vull dir, precisament per això vull dir exactament, ¿vale? Que són tan grans melodistes, els 3. D'acord? I si vols, podem començar per Courage, si et sembla. Sí, abans d'anar a Courage sí que m'agradaria preguntar, és a dir, així en general, és a dir, què és? O sigui, des del punt de vista del trekkie, què és el que fa que la música sigui tan essencial? No sé, Vinyet, tu com ho veus, també, això? Mira, Star Trek és... Perquè no ens imaginaríem una Star Trek sense música. No, evidentment que no. Però clar, Star Trek s'ambienta... Són històries que passen sobretot a l'espai. A l'espai o viatjant d'un planeta a un altre, però a l'espai bàsicament. I a l'espai tots sabem que hi ha molt de buit, que no hi ha soroll. D'acord? Per tant, d'alguna manera aquell espai buit ha de quedar ple. I sempre ens acompanya la música i ens fa vibrar, ens fa sentir moltes coses, que són les que jo m'imagino que sentiria si em diguessin puja, anem a viatjar per l'espai. Sentiria aquestes emocions que em trasllada la música. I a més és que és una meravella perquè, sigui del compositor que sigui, si mires les pel·lícules de les que han composat ells música, o de les sèries en el cas de Courage,
és que et fan sentir moltíssimes coses i que no n'hi ha dos d'iguals, per molt que s'assemblin, o per molt que de vegades se'ns assemblin, que s'assemblen. Tu sents la melodia Klingon i automàticament és que estàs identificant com són els Klingon. Estan molt ben dissenyades. Però sobretot la idea aquesta, no? Són històries que passen a l'espai hi ha molt de buit i l'hem d'omplir d'alguna manera. I amb la música l'omplim sempre. I una cosa important a dir, Vinyet, perdona'm que t'interrompi, no? Però penseu també que en l'època en la que es va fer aquesta sèrie, els efectes especials, o sigui, tot el que són efectes sonors especials, moltes vegades la pasta no donava per tindre efectes especials. Llavors, com havien de suplir això? Amb la música, si vosaltres escolteu com està dissenyada la música de la sèrie original, hi ha tanta dissonància i tants cops i tant... perquè havien de suplir el so de l'Enterprise fent alguna cosa. M'entens? O sigui, per això sempre ha passat a la música, no? O sigui, sempre s'ha fet servir la música per suplir o arreglar coses. La música al cine, o sigui, es va fer servir... Sabeu per què es va posar... O sigui, quan es va fer servir la música al cine? Quan es van donar compte de que el projector feia molt soroll. Llavors, quina era la manera de que el projector no ens molesti? Posem música. Vale? A veure, tot això va anar adquirint una forma, no? I ara mateix tu no pots imaginar canviant i anant-nos a l'antagonista, però sempre poso aquest exemple perquè em fa molta gràcia, no? Tu imagina't el Darth Vader entrant a la primera escena de Star Wars sobre la porta i sona... Te estoy llamando locamente, pero no sé cómo te lo voy a decir. ¿Sabes? Ostres! Em sembla a mi que no té res a veure... Acabarem amb la Macarena, definitivament. T'ho imagina't, clar, entre... Clar, dius, hòstia, que majestuoso. Pues que si t'entra sueño contigo... Pues no, saps? O sigui, la música li pot donar un caràcter... I t'acabo de posar un exemple molt xorres, vale? Però perquè ho entengui tothom. O sigui, una música adequada, i o sigui, me n'he anat a l'extrem, vale? M'he anat a l'extrem, al meme. La meva imatge de Darth Vader mai tornarà a ser la mateixa. No serà mai la mateixa. Però s'ha aconseguit alguna molt gran. Però enteneu-me, fent la conya, o fent anant-me'n al registre més còmic, us he explicat lo important que és la música. Si tu ets capaç, com a compositor, de saber trobar, ja no només el tempo, ¿vale? El tempo és la velocitat a la que es mou un tema, ¿vale? a la que s'ha de moure. Els canvis de tempo, perquè les escenes a vegades no són... O sigui, pot ser que estiguis caminant, que et persegueixi un ferengui, saps? Que et vulgui robar i hagis de començar a córrer, m'entens? I comences a córrer i la melodia s'accelera. Però és que el ferengui està traient una arma de la butxaca i algun acord t'ho està senyalitzant. Si ets un bon compositor, seràs capaç de veure aquestes coses. I hem tingut la sort, a Star Trek, de que hem tingut els millors compositors que han passat pel cine, saps? I ja està, i ho miris per on tu miris. Sí, i tant. Doncs vinga, escolta, si voleu, anem a parlar del naixement del naixement del llenguatge musical trekkie, del naixement de la música a Star Trek, que evidentment neix amb Star Trek, no? Ara fa 60 anys, i per fer-ho hem de parlar d'Alexander Courage. Alexander Courage neix el 1919, compositor, neix el 1919 a Filadèlfia, no? I allà es gradua en piano a la Eastman School of Music. Ell serveix també a l'exèrcit dels Estats Units, precisament com a músic, compositor i director de banda, si no tinc mal entès, i després es trasllada a Hollywood, on treballa per la Metro-Goldwyn-Mayer, entre altres, i allà, doncs, escolta'm, sobretot participant, si no tinc mal entès, en musicals clàssics, entre ells, per exemple, Singing in the Rain, així per citar-ne un dels més coneguts. A mi m'ha semblat molt curiós que col·labora durant la seva etapa a Hollywood amb John Williams, per exemple. Sí. Si no tinc mal entès, com a arranjador, no? Sí. I de fet, i col·labora després amb Goldsmith com a orquestador.
a The Motion Picture, també, saps? Sí, Doncs o sigui, escolta, eren currantes, o sigui... Vale, no, tremendo, és un dels treballadors, no? El que tu dius, un currante de la indústria musical de Hollywood. És lo que eren. Que treballa amb els més grans. Mira, una de les coses que hem de tindre en compte, ¿vale? I això ho he vist jo en entrevistes que li han fet a Courage, o sigui, Courage va composar un dels temes que per nosaltres és tan important com pot ser el tema de Star Trek original. Clar, això per nosaltres és sentir això i ens toca la fibra. Això jo ho vaig escriure un dimarts, sí, ho vaig escriure a casa meva, però tu saps que has fet un tema... No, sí, normal. O sigui, per ell era feina, m'entens? Era un dia més a l'oficina. Vale? I va arribar, li van dir, mira, tens que fer això. Vale? Estem fent una sèrie, un western a l'espai, i et donem 2 temes de prova, 2 temes de mostra, vale? Que són per on volem més o menys que es mogui l'assumpte. I a partir d'aquí, a partir d'aquests 2 temes d'inspiració, va crear el tema de Star Trek. Vale? O sigui, el que seria el tema i tota la música, en aquest cas de The Cage, que va ser el primer capítol, vale? Però va ser així, o sigui, li van donar 2... És com si t'ho diuen a tu, no? O sigui, m'has de fer un podcast per encàrrec. De què ha d'anar el podcast? El primer que m'has d'explicar és de què va el podcast, no? O sigui, en aquest cas li va passar el mateix amb ell, no? O sigui, tant de dir, doncs mira, vull que vagi per aquí, que tingui un cert ritme, un cert sentit, musicalment que m'inspiri això que t'estic passant, vale? I de fet és molt interessant analitzar-ho. Si vols que posem els 2 primers àudios, vale? Sí. Seria interessant... Què vols que et posi? Vale, el primer, en la música sempre el més important és el ritme, vale? Que és no el més important, però és el més primari, és el ritme, d'acord? No hi ha música sense ritme. I segurament la música més primitiva va ser primer percussiva, d'acord? Perquè és d'on ve. Anem a veure d'on es va inspirar el ritme que després va ser una samba, O sigui, si tu analitzes com sona el tema... T'agafo la guitarra amb el teu permís i t'ho ensenyo, ¿vale? Però si tu veus com sona el tema de... Pa, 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 para, pa, pa... Clar, sí. Pa, para, pa, pa... Té un aire així, no? Pa, pa, para, pa, pa... Pa, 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 pa... Pa, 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 pa... Vale, això, bueno, m'ha sortit, increïble. Vale. Bueno, si us fixeu en el ritme, vale? I després posarem el tema que es va fer servir, la primera gravació d'Alexander Courage. Però... Vols que te'l posi? Va. Te'l poso? Posa primer Beyond the Blue Horizon. Vinga. Fixeu-vos amb els salts intervàl·lics. No us recorda una miqueta? Sí. Un airillo sí que el té. Ara que m'ho expliques, sí. Vale? Clar, penseu, no és el tema, vale? És una inspiració. Estem parlant d'agafar d'aquí i d'allí per crear un tema original. Vale? Aquest és un tema... Si us fixeu, i sobretot he agafat aquesta versió cantada, vale? Això, si no m'equivoco, és d'una pel·lícula... Perdoneu-me, no recordo, és una pel·lícula dels anys 1930, vale? Però si us fixeu, està cantat per una soprano i els salts que hi ha de nota a nota recorden una mica a la banda sonora de Star Trek, amb aquest no? Aquests salts intervàl·lics que són llargs, doncs en Beyond the Blue Horizon passa, no? I una mica el ritme, si us fixeu una mica el ritme, és una mica més lentet, aquesta versió, vale? Però ja ens comença a recordar una mica, vale? Però el que m'ha sorprès a mi molt buscant informació sobre la banda sonora de Courage és el segon tema que t'he passat, vale? A veure. Posa'l, sisplau.
came to me from out of nowhere. You took my heart and found it free. Wonderful dreams, wonderful schemes from nowhere made every hour sweet as a flower to me. And if you should go back to your nowhere, leaving me with a memory, És que quadre tot. Tremendo, I'll always wait for your return out of nowhere. Aquí canvia. Hoping you'll bring your love to me. When I least Vale? expected. Perquè us feu una idea, no? I he aprofitat per tocar-ho, espero que s'hagi entès i que més o menys s'hagi pogut gravar. Si no, pues ja t'ho enviaré gravat damunt, d'acord? No, s'entendrà, farem que s'entengui. Però jo crec que sí, no? O sigui, fixeu-vos. O sigui, quan ho escoltes sense... És més, posa 20 segons, vale? de la part cantada sense la melodia que he tocat a damunt. You came to me from out of nowhere. No té res a veure. You No, took sí, sí. my Tremendo, heart No té res a veure. Però quan et poses a analitzar els acords i l'harmonia, dius... Hòstia, però si és que pràcticament és el tema sencer. I és el que us dic, o sigui... Bueno, us canvia del to, vale? Vale? Si ho canto així, no té res a veure amb... Per això us dic la important de la melodia. O sigui, va agafar uns acords de referència i amb aquests acords de referència va crear una de les melodies més genials que s'han creat. Vale? O sigui, que original del tot no era? Clar que no. Tots copiem. Tots. I el que et digui, no, és que jo sóc un creador pur, perdona'm, però ni Johann Sebastian Bach. Vale? I funciona així la música. O sigui, tots funcionem amb referents. El que tu vulgui admetre bé, el que no, bueno, però... Els que inspiren, no? En aquest Sí, cas. però és que com els bons copien i els genis roben, amics meus. Vale? I Courage no va fer res més que robar i amb la seva genialitat i el seu talent melòdic com a melodista crear pues, la banda sonora de la nostra vida, no? Home, suposo que si ho tenien tan clar que aquestes volien ser els dos estils en els que volien que es basés i que a partir d'aquí ja elaborés alguna cosa, home, alguna semblança va tenir, per força, està clar. I realment és això que tu dius, no? O sigui, si vas a buscar, trobes la semblança, però si no, de forma espontània no la hi veus. Clar. Potser en la primera, en la de la soprano, era una soprano, oi? Una soprano, en la sí. de la soprano sí que és més, perquè, clar... Però melòdicament, sí, perquè et recorda més la melodia. Però harmònicament no té res a veure. O sigui, aquest tema que he posat, l'últim que has posat, vale? O sigui, és que la melodia encaixa com una... Vamos, us heu fixat? O sigui, m'he posat a tocar la melodia damunt del que cantava i encaixa perfectament. Vale? Llavors, sí, l'aire l'agafo de l'altre tema, l'harmonia l'agafo d'aquest tema i amb la meva genialitat li creo una melodia genial, l'orquesto d'una forma en concret, que ara parlarem de l'orquestació que es va fer servir per gravar aquesta banda sonora, d'acord? I creo, com et dic, no? La banda sonora de Star Trek. O sigui, aquesta és una mica la Efectivament. Deixa'm dir, perquè jo crec que això ho inspira també molt el que sents quan l'escoltes, que Courage no era amant específicament de la ciència-ficció i que realment li van demanar, i així ho va fer, un tema que aboqués a aventura. Exacte. No? I al final, quan l'escoltes, realment és que no estàs escoltant un so clàssic del que en aquella època s'interpretava per un so de l'espai, de la ciència-ficció, no? És que aquí està lo trencador. Sons més estranys, més artificials. Això no ho és així. Clar, aquí està lo trencador. Quan tu veies sèries com Perdidos en el Espacio o
o sèries així, sempre es buscava el so robòtic. Les maquinites. O sigui, sí que Star Trek té el seu so del pont característic dels anys 60. Per això són sons d'ambient. Però quan parlem de la música, a més, està molt mitificat, ja us ho he dit abans off the record, però si he tingut al meu abast les partitures originals d'Alexander Courage i he vist les instrumentacions del tot el que seria el primer capítol, del pilot, ¿vale? De The Cage. I no hi ha ni un sol violí. ¿Vale? O sigui, ni un sol violí. No. Hi ha una guitarra elèctrica, ¿vale? Una arpa, un orgue, m'imagino que seria algo similar a un Vox o un Hammond, no ho sabria dir, ¿vale? Però m'imagino que té que anar per allí, perquè per l'època que era va per aquí. Hi ha una espècie de marimba o un instrument així de percussió que sona, afinat, ¿vale? I hi ha secció de metalls. De fet, quan vosaltres escolteu el principi, el ton, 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 la primera secció són corns francesos, la segona vegada que es fa el que canvia el to són trompetes, ¿vale? Jo no m'havia fixat mai en això, perquè és que no em sona una trompeta, em sona Star Trek. No m'he plantejat mai, m'enteneu? No m'he plantejat mai que era una trompeta el que està fent, o que era un corn francès i que després anava una trompeta. Ho he vist ara, ¿vale? Però m'ha encantat, us ho dic, analitzar la banda sonora de Star Trek d'aquesta manera m'ha fascinat fer-ho, no? I veure què és el que havien fet servir per sonar com... Doncs és que són les composicions que estan fetes d'una manera tan genial i està orquestat d'una manera tan genial. També penseu que quan parlem de la banda sonora de la pel·lícula, ja estem parlant d'una banda sonora amb més de 100 músics, però és que aquí estem parlant d'una banda sonora gravada per 22, 23, depèn del tema, potser 30 músics, però màxim, no hi havia més, hi havia un parell de contrabaixos, això sí, el baix sí que hi era, però a l'original no, O sigui, al primer capítol tots són seccions de... O sigui, el baix també és un bassun, ¿vale? Ara us ho explicaré. Que hi ha un instrument allí molt, molt curiós que està absolutament a totes les composicions del capítol i que jo no m'hi havia fixat mai, de fet ni coneixia la seva existència, perquè els instruments de vent no són el meu fort, ¿vale? El tens per aquí anotat, no? Digue'm el nom. Sí. Heckelphone, no? Era? Heckelphone, doncs vinga. Vale? Posa una mica el Heckelphone perquè veiem com sona. Aquest instrument està tot, et repeteixo, a totes les composicions. No us recorda els capítols de la sèrie clàssica, els moments que estan... Sí. Vale? Aquests moments de tensió, no? Aquests moments... Exacte. Que estàs... És un so exòtic. Ha de passar alguna cosa, no? Perquè us feu una idea de com és aquest instrument, ¿vale? Això estaria entre un bassun, ¿vale? Que és un instrument greu, i un oboe, ¿vale? Quedaria entre mig. T'he passat 2 demos perquè... Vols que et posem? Sí, posa la demo de com sonaria un oboe. Un oboe, vinga. I com sonaria un bassun, ¿vale? I un bassun. ¿Vale? És un fagot. El bassun és el fagot, no? El fagot, exacte. Vale. Està entremig dels dos. ¿Vale? I si vols tornar-lo a posar per sentir... exacte. Sí, és veritat, Però el curiós d'aquest instrument és que és un instrument llarguíssim. Però llarguíssim, és un instrument que arriba fins al terra, o sigui... Molt llarg, molt llarg. Molt curiós. M'ha semblat que sempre he sentit aquest so, l'he interioritzat com a que és part de l'ambient de Star Trek, però mai m'havia plantejat quin instrument era. Per tant, Courage, diguéssim, una de les coses que fa, que el que m'estàs dient és que amb instruments menys clàssics, menys habituals, d'alguna manera també, crea un ambient molt propi, no?, de la sèrie. O inclús fent servir instruments clàssics no tan convencionals, però són instruments clàssics, perquè al cap i a la fi és un instrument clàssic, això.
saps? Però no és tan convencional, almenys jo no el tinc tan vist, aquest instrument, com un fagot o com un oboè o com un clarinet. O sigui, no, és molt més fàcil trobar un clarinet que trobar un fagot, saps? No és habitual, no? No. Però m'ha semblat molt interessant veure que en totes i cada una de les composicions de la primera peça que es va fer, de The Cage, està allí. O sigui, és molt interessant. Molt bé. I després, diguéssim, Courage, no? També li dona aquest sentit de meravella, de viatge, no? D'exploració musical, no? Que dèiem. Però inclou el tema de l'orquestració. Clar. No? És a dir, què ens has explicat de l'orquestració que fa Courage? A veure, per mi la manera d'orquestrar de Courage... Bueno, pensa que aquesta gent, com us he dit abans, té una formació clàssica, però aquesta gent no en sàpiguen, si vols. Explica també què és això d'orquestrar, perquè a vegades no és tan habitual. És molt senzill. Orquestrar és fer servir... és donar a cada instrument una funció. Vale? Jo tinc una peça. Vale? Imagina't... Et tornaré a posar un exemple xorra, ¿vale? Però imagina que jo tinc... Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. Macarena. ¿Vale? Doncs si jo tinc això, clar, jo aquí acabo de crear una melodia i li he posat uns acords. Però aquí li podem posar una bateria, no? No? Li pots posar un baix. No? I quins instruments són els que tu decideixes que són els que faran que Dale a tu cuerpo alegría, Macarena sigui un hit? ¿Vale? Doncs són, bàsicament això és orquestra. Per tant, la combinació de tots aquests instruments, cadascun la seva funció, exacte, no? Exacte. I penseu que cada instrument... Jo m'he fet el guai, aquí dient que, escolta'm, pels que no en sàpiguen, vull dir... No, Entén-me, com si jo en sapigués, diguéssim, però ja m'enteneu, La màgia de ser instrumentista, vale? I d'escollir un instrument, és que bueno, jo crec que no esculls tu l'instrument t'escull a tu. Vale? I us posaré un exemple. Jo toco bastants instruments, però, o sigui, jo soc professional tocant la guitarra, però sempre he fet incursions a tot arreu. Toco el baix elèctric, toco el banjo, toco el piano, toco la bateria, saps? O sigui, toco una mica el violoncel, o sigui, tot el que tinc al meu abast ho agafo, o l'acordeó, no? O sigui, tot el que pillo. Que no feinada. Ho intento tocar, no? Però, clar, a mi, jo vaig començar tocant el piano perquè el meu pare era pianista i és el primer record que tinc jo és estirar els braços cap amunt i tocar el piano de mon pare, ¿vale? O sigui, és el primer record que jo tinc, però inclús vaig arribar a ser professional com a pianista, o sigui, vaig arribar a fer actuacions, però un dia vaig veure un videoclip dels Guns N' Roses, vaig veure una Gibson Les Paul i vaig dir, hola, i això? Què és això? I no, doncs vaig dir, jo vull una guitarra. I una guitarra, i em van comprar una guitarra dolentíssima i em va escollir. Ja us dic, a la que la guitarra va estar a les meves mans vaig dir, aquest és l'instrument que jo vull. Això, o sigui, sí, vull tocar-los tots perquè som músics, a mi m'agrada fer sonar qualsevol cosa i com a compositor tinc que saber quin registre té cada instrument. Si jo tinc que escriure per una trompeta, tinc que saber com funciona una trompeta. Si vull escriure per un saxo, què? És un saxo tenor amb què està afinat? Amb si bemol, vale. I un saxo alt amb què està afinat? Amb mi bemol. Totes aquestes coses les has de saber. Si vols... O sigui, encara que jo no toqui molt bé el saxo, ma germà petit és saxofonista, vale? Però si vull escriure per un saxofon, tindré que saber com funciona aquest instrument, no? Això és orquestrar, és saber molt bé com funcionen tots els instruments que vols fer servir, quin registre tenen, a on van, de greu a agut, greu o agut, vale? Perquè us feu una idea, vale? Quin és el registre? Jordi... Sí. No, perdona, vull dir, disculpa, però Jordi, per què l'orquestració que fa Courage és tan innovadora? Bueno, ja no només és l'orquestració, com t'he dit abans, és saber donar-li cada nota a cada instrument, vale? No només és l'orquestració, o sigui, és una mescla entre l'orquestració i la composició. La composició està pensada per, com us he dit abans, per ser més efecte especial que banda sonora moltes vegades. Vale? Llavors, per això, l'ús d'instruments clàssics no tan convencionals fan que la sensació... I l'ús d'acords en concret, no? Fer servir acords augmentats per donar... Vale, perquè et facis una idea, no? Dins del diatonicisme o dins de la música popular, vale? Tenim una sèrie d'acords que sabem que són embonics. Vale? No m'extendré, perquè no us faré una explicació supermetòdica, sinó simplement...
tot això sona bonic. Són acords diferents, majors, menors, que he fet, i sonen bonics, no? Clar, quan es fan servir acords augmentats, per exemple, que és el que fa Courage moltes vegades, un acord augmentat és això, per exemple, no? No et sona a Bager? Bueno, ara que... Perdona, però m'ha vingut més al cap la... Aquesta classe de sonoritats em porten com a lluny. Ja no és bonic, això. Això ja no m'està dient, oh, que bonic, oh, que guai... No, no té res a veure amb això, no? Anem a explorar. Clar, és la màgia de l'harmonia. A la que tu domines l'harmonia i ets capaç d'anar-te'n més enllà del diatonicisme o fer servir els acords concrets, no? Per donar sensacions, emocions. Al cap i a la fi, la música es fa servir per això també, per transmetre emocions, no? O sigui, si jo faig servir uns acords més convencionals, doncs em faran... O sigui, jo no m'imagino una cúmbia, vale, que tu... Pues, tu esperes en una cúmbia això, no? O sigui... No esperes, jo què sé... Ah, que no? Saps? Perquè sona dissonant. En canvi, tu amb una banda sonora de Star Trek poses això i veus l'Enterprise que està passant per aquí davant intentant anar davant del Bager i ja et quadre més, no? És saber fer servir, saber fer servir cada harmonia, o sigui, com funciona l'harmonia, cada acord, no? Però bueno, aquesta gent són mestres d'això, llavors és el que t'he dit, són grans melodistes i entendre de melodia també implica entendre d'harmonia. L'harmonia és el que vesteix la melodia o, com us he dit ara, no? Els acords que ens fan caminar cap a un lloc en concret, no? Que complex llavors... és tot plegat. Sí, absolutament. Bueno, no tant. Bueno, per tu no, però realment és complex. A veure com es construeixen aquestes diferents capes per arribar al final al que tu escoltes quan comença el capítol o quan comença la pel·lícula o quan passa la nau per allà, clar, realment és complex. O sigui, el coneixement d'aquest llenguatge musical que tenen aquests compositors és increïble. No ens sembla fàcil, no? La xiulem, la cantem, la tralegem, clar. I aquí al darrere hi ha moltes hores d'aprenentatge, d'estudi, d'escoltar moltíssimes músiques de moltíssims músics, compositors, cantants, per poder fer una cosa que és nova, però que en realitat, com has demostrat abans, no? Està alimentada per altres. I realment és increïble. És que jo als meus alumnes sempre els dic el mateix. Quan de música només n'hi ha una. El que canvia és la forma que té cada músic, cada estil de dir les coses. ¿Vale? Però un do és un do per un que toqui heavy metal, per un que toqui country, per un músic clàssic o per algú que estigui tocant música celta, m'enteneu, no? Llavors és com utilitzo el llenguatge. És el mateix idioma, però fent servir llenguatges diferents. M'enteneu? O sigui, i la màgia del ritme també, eh? Penseu que una de les coses característiques de les bandes sonores aquestes és que no són bandes sonores que vagin quadriculades, ¿vale? No és un tan, tin-ton, tan, tin-ton, tan, hasta el fin, no té res a veure. M'entens? Estem parlant de compassos d'amalgama, he estat veient partitures de la pel·lícula, de Motion Picture, per exemple, i hi ha compassos de 9x4, compassos de 13x8, o sigui, hi ha unes animalades que dius, no sé jo com estan contant això, m'he posat a comptar compassos i dic, ostres, tio, saps? O sigui, sí. A més, que s'ha de dir que és molt... No té res a veure llegir una partitura del teu propi instrument. A veure, si ets director d'orquestra, sí, ja és el que us diré, ¿vale? Però en el meu cas, que soc guitarrista, si m'han passat alguna vegada un paper, me l'han passat un paper per guitarra, ¿vale? Quan tu llegeixes un score per una orquestra sencera, i en aquest cas l'orquestra de Courage és de 22 a 30 músics, no és tan gran l'escore, ¿vale? Però quan tu llegeixes un score d'una banda sonora com la de Motion Picture, estem parlant de 100 i pico músics, seccions de cordes de 16 o 8 violins i 8 violes i tal. Tot això en bloc, ¿vale? O sigui, és molt difícil llegir tot això en bloc, m'enteneu? O sigui, si has composat tu l'obra, puc entendre que és més fàcil, ¿vale? Perquè la música al cap i a la fi és teva i tu vas escrivint així, doncs estic escrivint aquesta nota per l'oboe i al mateix compàs que fa el fagot. Vale, doncs això.
al mateix compàs que fa la trompeta. Pues aquí calla, vale, pues un silenci. Saps? I així van fent en línia, no? És molt complicat. O sigui, ja A mi m'explota el cap, ara mateix. Sí, m'estic imaginant això i... Bueno, però així funcionen, és com treballa aquesta gent. Per això us he dit, jo en el meu cas, quan jo composo per 80 instruments, que ho he fet, vale? Clar, jo els vaig escoltant tots. O sigui, jo composo una secció de metalls, vale? Unes trompetes. I mentre vull gravar la següent trompeta estic sentint tot el que he gravat. Aquesta gent no, aquesta gent ho fa tot sense sentir res. M'entens? Tot ho tenen al cap. La tecnologia, a veure, també us he de dir una cosa, jo no estic en contra de que es faci servir la tecnologia per fer música. La tecnologia està per fer-la servir. I si tu tens el talent per fer alguna que sigui realment teu, original, vale? No estic parlant d'agafar una IA i dir-li fes-me una cançó que parli d'un gos, no. Vale? Estic parlant de que ets músic, portes tota la vida treballant i de que busques amb els mateixos recursos que tenim tots, com us he dit abans, que és la música, que és la mateixa per tots, intentes dir les coses a la teva manera. Vale? Fent servir els recursos que tinguis i també els estudis que tu hagis pogut tenir. O sigui, no tothom ha estudiat a Berklee, m'enteneu? O sigui, ni tothom té la possibilitat d'estudiar a Berklee, però si tu tens inquietuds, ni tothom ha de fer bandes sonores de 80 instruments o 100 instruments, m'enteneu? O sigui, es pot fer molt bona música amb un ukelele i un contrabaix, m'enteneu? Però, bueno, no serà el que va fer Alexander Courage, vale? Alexander Courage, que al final, amb això que m'ha explicat, acaba fent això que posem. Aquest és el motiu. Aquest és el motiu. Clar, això és el motiu... Que ja està, digues. Amb això. És el que us deia abans, de ser capaç de dir soc jo amb molt poques coses. Vale? Quan tens una molt bona melodia, i això són 4 notes, o sigui, no? Amb això ja t'he dit Star Trek, m'entens? O sigui, és meravellós. O sigui, us poso el mateix exemple, o sigui... Ja t'he dit Star Wars, o... No? T'estic dient Star Wars en un moment, no? Saps? O sigui, quan tinc una bona melodia, és tan fàcil. A més, també, una cosa interessant a comentar també, el músic que Roddenberry volia originalment per fer la sèrie de Star Trek no era Courage, era Goldsmith. Vale? Ell tenia claríssim que volia Goldsmith des del primer moment, però Goldsmith estava liat, si no m'equivoco, estava liat fent Missió Impossible. Vale? L'altre. També. Vale? Que a més, ara us explicaré una tonteria de Missió Impossible, perdona, però això t'he de dir. Sabeu que està escrita, ara parlant de ritme, vale? Està escrita 5x4 i si jo et faig pensar 5x4 no m'ho sabràs fer. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3... És super antinatural, vale? Si jo et faig cantar, però si jo faig tan, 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 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5... És algo que podem cantar. El que us deia de la màgia de la melodia, ¿vale? És algo difícil rítmicament, algo que no és comú rítmicament, però que està tan ben pensat melòdicament que no tinc que pensar. Pa, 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 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4... M'enteneu? Sí, i tant. Sí. Molt bé. Fan màgia amb els compassos. Anem tancant Courage. Vinga. No sé si vols explicar alguna cosa més o... Bueno, estaria guai que posis el tema de... La primera... T'he buscat la primera gravació que es va fer per Deixonses, pel capítol de Cage, ¿vale? Vinga. És la primera de totes, ¿vale? No s'havia fet mai. Mireu, el cor francès... I ara entre la trompeta i la soprano. Sí. Són tot instruments de vent.
Els clarinets. Vale? I una cosa, abans de canviar de compositor, vale? Importantíssim també. T'he passat un altre àudio que sempre hi ha hagut el mite de que aquí hi havia un theremin. El theremin és l'instrument aquest que no es toca, que és un instrument que funciona amb ones electromagnètiques, ¿vale? T'he passat una versió d'una persona, una noia que toca el theremin increïble, ¿vale? Té un nom estrany, perdona'm, ja el llegiràs tu si el veus. ¿Vale? Té un nom estrany. Ostres. Però hi posa theremin. Ja l'he posat theremin a l'àudio que t'he passat. Sí. De la Katika Ileni. Exacte. Us dic una cosa, és espectacular, perquè penseu que afinar en un instrument que no pots tocar, ¿vale? Només movent la mà, pillar les notes, que és com ho fan, us animo a tots a buscar gent fent-ho per YouTube, ¿vale? És brutal. Vinga, el poso. Sí. Aquí sí sonen violoncellos, ¿vale? Que estem escoltant una orquestra convencional. Mira, Aquí el tenim. Està ensenyant com funciona, està movent la mà perquè tothom vegi. Mira, veus? Si aixeco la mà sona cap amunt, si baixo cap avall sona així, si tanco la mà canvia la freqüència i amb la mà dreta dono els cops. Vale? A veure si seria, no? Animo a tothom a buscar per YouTube, a buscar com es toca un theremin. Vale? És espectacular. Vale? Ara sí. Digue'm, perdona'm. No, que t'anava a dir, jo per acabar amb Courage, deixa'm explicar una anècdota que veig que també m'has passat un tall per aquí, però la vull deixar explicada perquè deixa molt clar quina barra tenia Gene Roddenberry sí, te l'he passat a la vida. I és que resulta que el tio, perdó, li va fer posar una lletra, va posar una lletra que ell va fer per la música, no? Per poder quedar-se amb el 50% dels beneficis dels drets musicals. Em sembla brutal. Una seta com una casa. Sense consultar-ho. És que el rotllo no és... Ara, escolta'm, Alexander, mira, que farem una cosa, li posaré el lletra a la teva... No. Ja, per cobrar royalties, o sigui, com li puc treure royalties a la cançó de Star Trek sense haver fet res? Li faig una lletra que, a més, és horrible, us dic en sèrio, si no quadre Starlight, Moonlight... Veureu, o sigui, us he passat una versió d'un noi que ho canta a YouTube, vale? No sé qui és, perdoneu-me. Mira, posa-la. Al loro la lletra, al loro. Beyond the rim of the starlight, my love is wandering in starflight. I know he'll find in star-clustered regions love, strange love, a star woman teaches. I know his journey ends never. His star Sí. forever. But tell him while he wanders his starry sea, remember me. Home, és un crim. Que cabron. O sigui, perdona. Jo sé que al teu podcast no es diuen paraulotes. Que cabron. No, pots ja és igual. Que cabron el Tito. Home, la veritat és que es podria haver esmerçat una mica més. Perquè amb aquesta supermúsica ficar-li un
poema de Las flores son azules i no sé què. O sigui, és la típica cançó que hauria fet un nen de 5è o de 6è de primària. Totalment. Per què m'he d'esmerar més? Si el que vull són Exacte. royalties. Que Sí, m'és és el que igual, et demana, amiga. no? Clar. Jo sí que animo Totalment. a tots els catatrekkers que vagin a YouTube a buscar... Jo l'he vist, també, aquest, que vagin a YouTube a buscar el vídeo amb la lletra, perquè... Ja posaré, no hi ha avui una la Vinyet m'ho versió. deia, intentaré posar l'enllaç a la descripció perquè la gent també ho tingui allà. De fet, Val molt la pena veure aquestes coses. Hi ha un arranjament fet per un... Hi ha un arranjament a capella, si el busqueu, d'aquest tema, amb la versió de Star Trek, feta per un crack, un tio que és un crack, i es posa vestit de Star Trek ell com si estigués clonat, ¿vale? I ho canta. I Aquest comença l'he vist dient també, meravellós. l'espai a l'última frontera, aquests són els viatges de Gene Roddenberry per cobrar Sí, royalties sí. d'algo que no ha fet, saps? O sigui... Quin paio més friqui el que ho fa aquesta capella, mare de Déu. Sí, però molt bo, eh? Molt ben fet. Molt bo. Molt ben fet, Sí, sí. I no hi havia una versió cantada per la Nichelle Nichols? Pues no m'estranyaria. No És m'estranyaria. que em sona molt Oh, que d'haver-la bo. sentida a ella cantar. És possible. Això ho haurem de buscar, eh? Sí, ho hem de Sí, buscar. ella cantava, està clar, és evident, però em Sí. sona d'haver-la sentit cantar aquesta cosa. És molt possible, Vinyet. A mi, això que estàs dient m'acaba de vindre de l'Averna de la memòria. És possible. Sí que s'haurà de Ah, que buscar. sí? No m'ha donat la vida per buscar-ho, ni ho tenia present, però sí que s'ha de buscar això. Molt bé. Escolteu, Alexander Courage és l'iniciador de tot plegat. Després, ara en parlem, Jerry Goldsmith en principi va al seu rotllo, però sí que és veritat que agafa una mica del que fa Courage també per Sí, donar-li continuïtat i que moltíssim. Goldsmith sempre ho ha dit, que el té en un pedestal a Courage pel que va fer, Però que perquè tots, va iniciar o tot sigui, un llenguatge musical. Tots els que han passat per Star Trek d'una forma o altra, li han fet homenatge a Courage. Vale? Tots. En el títol, tots. sí. I després Giacchino fa, a mi em sembla meravellós, l'arranjament del tema original, no?, que fa per la pel·lícula, Sí. que evidentment surt al final de la pel·lícula de Star Trek 2009, que a mi em sembla És una versió bestial. meravellosa, també. Sí, que si vols, ja la poses, ja. Aquesta sí que te l'he deixat per tu, ¿vale? Aquesta, si la vols posar, la poses. I si no, que la busquin, que és bestial, o sigui... No, jo sempre la poso al final del podcast. Aquesta, per tant, segur que la tens, o sigui que per això no Sí, l'he... perquè a mi m'apassiona aquesta versió. Genial. Sí. Escolta, passem a Jerry Goldsmith, va. Vinga, anem a... Ja el maestro. avancem que no farem, o sigui, que ens passarem de les 2 hores, Per tant, escolteu, Ja t'ho dic ara que sí. perquè això és interessant. Sí. Jerry Goldsmith, va, molt bé. Escolta, remenguem-nos tots, anem a posar-nos dempeus, perquè... Seriosos. Exacte, és a dir, Goldsmith, mestre de mestres, ara sí,
entra a Star Trek a The Motion Picture, no? I ell què fa? És a dir, aporta aquesta monumentalitat, no? de la música de cinema a Star Trek, que és una cosa que evidentment no havíem escoltat fins ara, no? Però ara sí que ho tindrem. Així és. Bueno, és el que et deia abans, no? O sigui, passar, a part del talent, a part del talent compositiu d'un mestre com Goldsmith, però clar, estem parlant de que The Motion Picture era una pel·li que tenia pretensions molt altes. I crec que l'única, bueno, i a més a trompicons, però l'única part que va complir amb totes les expectatives, precisament, va ser la música. Vale? No dic que no sigui una bona pel·li, jo me l'estimo, ho sabeu, o sigui, em coneixeu. M'estimo Star Trek 1 com el primer, i és una de les meves pel·lícules preferides de Star Trek, però és precisament una de les meves pel·lícules preferides, segurament, en gran part, per culpa de la banda sonora. Té una pedaço d'història, ja ho sabeu, no cal posar-nos amb això, no? Però és que la banda sonora de la pel·lícula és tan increïble, té tants matisos, està tan ben feta, toca tants pals. I a més penseu una cosa, o sigui, la pel·lícula es va fer perquè s'havia de competir amb algo que era un monstre recent nascut, que era Star Wars, ¿vale? I un dels mèrits que se li han d'atribuir a John Williams sempre, a part de ser segurament el millor músic del segle XX, ¿vale? Perdoneu-me per Goldsmith, ¿vale? Però a mi m'agrada una miqueta més John Williams, ¿vale? Tot i que Goldsmith em sembla l'amo, ¿vale? Però Williams tenia algo que no té Goldsmith, ¿vale? I és el punt aquest de la connexió, de ser capaç de connectar d'una forma tan profunda amb un públic tan ampli, ¿vale? Perquè sí, nosaltres som trequis i a nosaltres escoltar la fanfàrria de Star Trek ens fascina i nosaltres la sentim i sabem el que és Star Trek, però qualsevol persona que no tingui ni la més remota idea de lo que és Star Wars sap què és la marxa imperial. M'enteneu? Sí. Llavors, clar, havien de competir contra Star Wars. Com ho fem? Doncs busquem un músic que estigui a l'altura del músic que ha fet la banda sonora de Star Wars. Lo que, com us deia, no? A John Williams se li ha de donar el mèrit de donar-li protagonisme de nou a les bandes sonores sinfòniques. Vale? Perquè el que estava de moda en aquell moment ja eren bandes sonores més tirant al món del jazz, tirant al funky, tirant al disco, però no eren bandes sonores sinfòniques. La banda sonora sinfònica s'estava perdent. Sí, tenies a John Barry, no? Que havia fet grans fusions, no? Entre el jazz i la música clàssica, com us posaré el primer exemple que se'm ve al cap, però la banda sonora de James Bond és un grandíssim exemple, no? Aquest rotllo de Big Band, no? John Barry tenia aquests punts, no? Però el tornar a agafar una orquestra sinfònica, una sinfònica de veritat, i fer una obra supergran com va fer John Williams, va ser el que va fer que les bandes sonores sinfòniques tornessin a tindre la presència que mereixien. Aquí deixem un parèntesi, recomano molt a qui no l'hagi vist el documental que hi ha a Disney Plus sobre John Williams, on s'explica, diguéssim, és meravellós, on s'explica, diguéssim, biografia, vida i història, no? de John Williams, de com comença, com segueix, com rescata l'orquestra sinfònica pel cinema, i com crea, diguéssim, els temes més emblemàtics, pràcticament, podríem dir, de la història del cine. Efectivament. Nosaltres sí que tenim aquí Jerry Goldsmith, com deies, si no el millor, el segon millor, però... El segon, sí, però és que aquí està la gràcia. És que aquí està la gràcia, és dir, tenim molta pasta, tenim pasta per invertir en lo millor, perquè volem rebentar Star Wars, o sigui, volem ser més que Star Wars, i això és el que es buscava. Es buscava anar a pegar un pelotasso. I com ho podem fer? Ho podem fer anant a acudir a la porta d'algú que ens farà algo tan original com John Williams ha fet per Star Wars. Perquè... Digues. No, la gràcia està en que no se'n van a copiar res, ni tan sols les maneres d'orquestar de Williams. O sigui, no tenen res a veure. Si tu escoltes a Williams i escoltes a Goldsmith, tens claríssim que un és Williams i un és Goldsmith. ¿Vale? Perquè les formes d'orquestar, les formes de composar, són completament diferents. M'enteneu? Però
ja us dic, ja hi havia una referència, hi havia Star Wars, que era molt fàcil caure, i moltes bandes sonores van caure a robar-li a Williams. A Goldsmith era tan bon músic que no li va fer falta. Clar. Home, realment, mires les bandes sonores composades per Goldsmith i és per al·lucinar. No, és meravellós. Les he obertes i bueno, és... Però mira, És per Star Trek, ell crea això que us poso, va. A veure si sona algú. Això és de l'any 79. Correcte. I diríem que és d'ara, diríem com si ho hagués fet ara. Totalment, Sona igual. sí. És atemporal, és completament atemporal. Permeteu que la deixi sencera, Sí, sí, posa, per favor. I els pèls com escàrpies, saps? O sigui, així És que funciona. això, clar. Així funciona, o sigui... Vale, és que això és molt gran, O sigui, si parlem una miqueta de... Vale, lo primer que hem de fer, això és la fanfàrria de Star Trek, vale? O sigui, per sempre, d'acord? Per sempre. Sí. A partir d'ara, quan algú us digui quina és la fanfàrria de Star Trek, o sigui, hi ha moltes i és que hi ha moltes fanfàrries de Star Trek, I ho veurem després amb Horner, vale? També és una fanfàrria de Star Trek, però no és la fanfàrria de Star Trek. Aquesta és la fanfàrria. Només hi ha una que és l'autèntica, que és aquesta. Una, que és aquesta, vale? Vull dir, i això ja és una composició enorme per una orquestra de 100 i pico músics, però és que escolteu com està fet això, o sigui, està ambientat també en la banda sonora original. Si jo faig... Pa, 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 pa. Vale? Espera't, Pa, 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 pa. Són els mateixos acords. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Para, pa, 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 pa. Vale? Són exactament els mateixos acords. O sigui que la inspiració ja és des del primer moment. Vale? Que guai. És al·lucinant, o sigui... Sí, sí. És al·lucinant, o sigui, quan jo m'he posat a analitzar-ho, dic, ostres, però si és que és... Ha agafat The Courage i ha fet algo completament nou. El que Courage havia fet amb els temes que us he posat abans, ¿vale? Ho va fer Goldsmith, clar. Què és el que ens canvia? El primer, la melodia, el ritme, tot, el sentit, ¿vale? Però el primer que va fer Goldsmith va ser agafar-se la partitura de Courage, mirar-se-la i dir, vale, a veure, prim, pram, vale, tinc els dos primers acords, a partir d'aquí començo a crear. N'estic segur, vale? O sigui, n'estic seguríssim. No ho he contrastat, però soc compositor també, saps? Llavors, estic segur que va ser així. Vale, sí, vale, vinga, comencem per aquí. Vale? I és espectacular, o sigui, la manera d'orquestrar és brutal. També s'ha de dir que aquesta banda sonora... O sigui, una de les coses que caracteritzen a Jerry Goldsmith és que a diferència de Williams, tot aquí Williams també ho ha fet, però no ho ha fet tant, és que Goldsmith li agrada molt experimentar amb instruments estranys, ¿vale? I sintetitzadors de l'època i un pedaço d'instrument que l'haurem de mencionar després, que és el Blaster Beam, ¿vale? Que no el va fer servir per la fanfàrria, ¿vale? Però el va fer servir per donar tot el que és l'ambient de Beger. Està allí aquest instrument i ara en parlem si vols també, ¿vale? Doncs si vols, escolta, no vols comentar-lo ja? Vull dir... Vinga, comentem el Blaster Beam? Vinga, sí.
Vale. Seria interessant que a veure, per comentar el Blaster Beam t'he posat un tema on està present, vale? Que és la batalla dels Klingons, vale? Que ja matarem dos pardals d'un tret, si et sembla bé. Parlàvem de ser molt característics a l'hora de crear melodies, de crear temes per moments, escenes, personatges, no? Goldsmith no només va crear la fanfàrria de Star Trek, va crear tota l'ambientació sonora de la pel·lícula. Vale? I una de les coses que s'havia de fer era donar personalitat als Klingons. Com ho van fer? A través d'una melodia molt característica també, vale? Que és la melodia dels Klingons. Si vols, aquest mateix arxiu el podem fer servir dues vegades per analitzar dues coses diferents. Vale? Primer que res, com sona el Blaster Beam dins d'una peça musical, vale? Que és els Klingons trobant-se a Beger, i després analitzem la melodia dels Klingons, vale? Vinga, però primer que res, només l'ambient. Sí, posa'l, sisplau. Vinga. Aquí el tens, veus? Aquí el tens. Plaum! Aquest cop és el Blaster Beam, vale? Vale, si vols, t'he posat un tall, vale? Sí. On t'he posat una demo de com sona un Blaster Beam en un estudi, vale? Perquè sentis només l'instrument sol, vale? Vinga. I ara te l'explico, vale? Primer escoltem-lo. Bueno, heu sentit com sona això, no? O sigui, la profunditat... Marc, m'està donant la sensació de que està sonant amb soroll tot, una mica. De que hi ha Sí, a mi també m'està entrant. Com retroalimentació. Jo et recomanaria que paréssim la gravació i... Llavors, molt bé. Això és el Blaster Beam. El Blaster Beam. Llavors, aquí lo interessant d'aquest instrument és què és aquest instrument. Vale? Si et fixes amb el so, vale? És un so molt percussiu, però és un so que ens sona que se'n va desllissant d'un lloc a l'altre. A més, pot anar de molt greu a molt agut. Si t'hi fixes, si pots tornar a posar un momentet el tall, vale? Te'l vaig comentant, vale? Espera, que ara l'he perdut. Sí, tranquil, no et preocupis. Perquè us feu una idea. Aquí. El Blaster Beam és un cacharro, és una... Ahí està. Fixeu-vos com tenim un so molt metàl·lic molt greu que es va desplaçant de greu a agut. Vale? Fixeu-vos de lo agut que va a lo greu que pot anar. Vale? Estem parlant d'una xapa de 5 metres, vale? Que té un munt de cordes. No et sabria dir exactament quantes cordes té un Blaster Beam, perquè en té moltes, vale? Moltíssimes cordes, molt llargues, de la mateixa dimensió que la plataforma aquesta metàl·lica que té, vale? I que al final té dos pastilles com si fossin de guitarra elèctrica. I es toca picant a les cordes amb una mà i amb l'altra mà, perquè et facis una idea, amb algo gran en forma cilíndrica, vale? Com
com passa amb les guitarres acústiques i l'slide al country. Si vols et poso un exemple, amb la meva guitarra acústica, jo normalment sempre toco amb una guitarra clàssica, però tinc aquí una guitarra acústica i agafaré un encenedor que em pot servir, per exemple, per fer-te l'exemple, ¿vale? Mira. Imagina't... Clar, la meva guitarra acústica no arriba a les notes greus que arriba el Blaster Beam, ¿vale? Però el mecanisme és més o menys el mateix. Jo què sé, agafarem això. ¿Vale? Perquè et facis una idea, no? És el mateix sistema, o sigui, és tenint el que seria la plataforma de manera horitzontal, ¿vale? Jo ara mateix ho estic fent amb la guitarra, com que no ens veieu, i amb algo cilíndric amb una mà i amb l'altra golpejo. ¿Vale? Llavors seria... No és que no tinc res per golpejar per que soni igual, però... ¿Vale? És el que jo puc fer amb una guitarra, ¿vale? D'aquí... ¿Vale? Perquè entengueu més o menys com funciona el Blaster Beam, ¿vale? Però seria això, o sigui, seria un munt de cordes amb una plataforma gegant i que acaben amb dos micròfons, que són com dos pastilles de guitarra. Si no sabeu el que són les pastilles de la guitarra, ara t'ensenyo una guitarra elèctrica perquè vegis com són les pastilles. A la resta de la gent us animo a anar a internet i buscar pastilles de guitarra. ¿Vale? Les pastilles de guitarra són els micròfons que recullen el so, ¿vale? Per una guitarra elèctrica. ¿Vale? I ara, perdoneu, perquè tinc aquí 1000 coses i vaig a treure l'elèctrica. Vale, pues les pastilles són... Veus això negre que hi ha aquí? Vale? Això que hi ha aquí? Això són els micròfons que recullen el so perquè una guitarra elèctrica que sonaria així, ¿vale? Pugui acabar sonant amb un amplificador pues, com una guitarra elèctrica sona, d'acord? Doncs és el mateix funcionament. El que passa que us dic, és un catxarro enorme que s'ha de ser molt bo amb l'oïdo. A més, és molt curiós perquè, clar, no és com una guitarra que té trastes, que està dividit en semitons, ¿vale? O sigui, perquè et facis una idea, aquesta corda, amb la guitarra jo puc passo de traste en traste, pujant de mig to en mig to, que és la distància més petita que nosaltres fem servir musicalment a la música occidental, ¿vale? Però amb un slide pots fer aquesta sonoritat. A veure si em sortirà. Sí, jo crec que s'entén. Sí. S'entén, no? És una mica com un violí. Un violí no té trastes, ¿vale? Llavors, per afinar un violí tens que fer servir per complir l'oïda. Vale? He mirat com van gravar amb el Blaster Beam a la banda sonora de Star Trek i el que tocava el Blaster Beam amb una cinta de carrocero blanca normal i corrent de les que fan servir per pintar es marcava les notes al lloc de l'afinació correcta on havia de fer servir les notes clau se les marcava i quan entra el Beger ara seria interessant que posessis lo dels Klingons, ¿vale? Quan entra el cop, ¿vale? Del Blaster Beam abans que es troben al Beger els Klingons, allí se sent. Està superben afinat, el tio sap molt bé on ho ha de picar, saps? Ara parlem d'aquesta melodia, Pam, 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 pam. Això és espectacular, I és tant. mítica, també, Sí. És Jo increïble. crec que ara... Falta molt poc. Aquests nyic-nyic que se sent és el Blaster Beam amb un arc de violí per la part de sota. Aquí el tenies. Això que sona com a metàl·lic de fons. Sí. Saps? És el Blaster Beam. Aquí el tens també. Pom, pom. Aquí el tens. Sí, jo crec que... Ja... Sí. Jo crec que s'entén bé, no? Als llocs on està el Blaster Beam. És meravellós, és un instrument estrany,
un instrument que es va fer servir molt en aquella època, els agradava, als compositors fer servir aquesta classe d'instruments. Sí que és veritat que avui... Aconsegueix aquesta espiritualitat, no?, estranya que desprèn Béjar. Que és, no, que és com mig... O sigui, és com... Exacte. Béjar, al cap i a la fi, és una màquina que està intentant trobar-se, no?, a si mateix i entendre, no?, i sentir, no? Bàsicament busca sentir, no? Clar, a mi m'evoca, a part de que és molt greu, de que pot aconseguir notes molt greus, té com un so metàl·lic que queda més enllà de com sona un baix elèctric o de com sona una guitarra elèctrica o de com sonen tots els instruments elèctrics que estem acostumats a sentir, no? O un stick o qualsevol instrument que pugui ser estrany no sona com un Blaster Beam. Vale? Llavors, em sembla molt interessant ja et dic, el contrast de la secció de corda, la secció de metall, la secció de vent fusta, saps? Les arpes amb un Blaster Beam. I aquí ho tens, no? És la màgia de Goldsmith, no? De ser capaç de fer aquestes... I ja que estem, i per no canviar del tema... No? Aquesta melodia. És sentir això. Mira, és que fixa't la màgia de ser també molt bo... poques notes. Fent... Ahí està. No, a més, fixa la sonoritat que crea les dues notes. Com a que no... Si fossin humans seria... Però són klingons. Tenen un aire més oriental, no? M'enteneu? O sigui, Sí. Bueno, és una manera que tenen d'explicar-nos sense explicar-nos res, explicar-nos que no són d'aquí, que són d'un lloc més llunyà. 4 notes. Carai. Estan superben trobats. Sí. O sigui, tothom està ben trobat en aquesta banda sonora, però els Klingons és que ja per sempre més són els Klingons. Sí. És que s'ha seguit identificant els Klingons ja amb aquests motius. Sí. Clar. Sí. I més concretament el Worf, no creieu? Que és... Home, és que el Worf és el Klingon. El Klingon, no? És el Klingon. Clar. Sí. Escolta, Jordi... Digue'm. Tot això està molt bé, però Goldsmith va fer va fer un tema que no es va utilitzar. Exacte. Ui, això és meravellós. Vale, però per què no em permets explicar-t'ho una mica com si jo fos Jerry Goldsmith? Vale? Vinga, home. Vale, jo soc Jerry No ho posaria Goldsmith. mai en dubte, Si tu em dius que ho ets, no ho posaria mai en dubte. Ara mateix, durant 10 minuts, soc Jerry, que no seria... Quin nom seria Jerry en català? Gerard? Gerard Orr Smith. Vale? Goldsmith. En Gerard Orr Smith. Vale, pues tu imagina't que soc un compositor que sé que faig molt bé la meva feina, vale? Porto treballant en una obra durant temps. A més, és una obra caòtica perquè m'estan arribant les peces tard, tinc que treballar a correcuita. No oblidem això, Tinc que treballar a correcuita, vale? Sent un professional com sóc jo, que estic acostumat a treballar al cine, amb bones pel·lícules, amb tot ordenat, tot com ha de ser, em poso a treballar a Star Trek, que és un projecte grandiloquent, meravellós, que ho és, Vale? Però, i creo, em diuen, vale, durant 7 minuts, aproximadament, presentarem l'Enterprise. Fes una peça. Però a veure, què passa amb aquest? No, presentem l'Enterprise, doncs anem fent planos, vale? Però tens la peça aquesta, tens el muntatge visual, el dents, no el tinc. Tu ves composant. Així va anar, Vale? Ves composant. Vale? El tio crea una peça, a més ho diu en una entrevista, diu acabava de composar la peça, diu, m'estava felicitant a mi mateix, hòstia, que bo que soc, diu, una peça meravellosa, preciosa, però preciosa, A més, us he de dir que ara la posarem, a mi no em recorda això, però bueno, et veus al Hart Bennett, que se'n va i li posa, no? El tio super orgullós, diu, mira, Hart, tio, va, que t'ho toco perquè sentis exactament el que he fet. I quan acaben la presentació, Hart Bennett se'l mira i li diu,
no està bé això. Algo no està bé. Clar, lo que acostuma a passar amb la gent que no és músic, que vol comunicar-se amb un músic, ¿vale? Què és? Però digue'm, tio, sisplau, digue'm què és el que no està bé. I ell només era capaç de dir-li és que, tio, jo no estic veient naus espacials. Estic veient barcos veleros. Barcos veleros, tio, estàs veient barcos veleros, però si el que he fet és meravellós, mira les parts, tal qual. No, i al cap de molt pensar, ¿vale? Perquè al cap de molta discussió el tio diu, quan em va dir s'ha de fer de nou, diu, em va enfonsar. Em va enfonsar per complet. O sigui, tenia una peça magnífica que estimava i adorava i em va enfonsar. I ja al final emprenyat, de dir, ara tinc que tornar a fer això, saps? Amb el curro que he tingut aquí. Però què és el que no t'agrada, tio? Digue'm què és el que no t'agrada. I em diu, que no hi ha un tema. I el Goldsmith, espera, com dius? Que no hi ha un tema. I, un tema? Ah! Crec que ja sé què vols dir. I aquí va ser on va sortir el tan, tarara, La que hem escoltat, no? Exacte. El que hem sentit, la versió de 7 minuts que has vist a la pel·lícula i tal, però és que si vols posar-la durant un moment, vamos, recomano, sisplau, i em sembla que tots els teus seguidors, els Catatrekkers, em donaran les gràcies si no l'han sentit mai i els hi posem perquè la sentin, perquè és... Va, sí, vinga. Anem a posar-la, anem a demanar, sobretot, paciència, anem a posar-la sencera. No és paciència, disfruteu, per favor. Exacte. Sí. No, ho dic perquè alguns, saps, ja alguns disfruteu. Passaran ràpid i escolta'm, Exacte. que diu-la. Exacte. Vinga.
escolta, doncs 7 minuts, però quina meravella, no? És una joia, tio. Sí. Desprèn, no? Ara ho estàvem comentant, no? Desprèn aquest sentit de la meravella, no? De descobriment, no? És que això és el que... És increïble. És el que volia comentar, no? Que és que aquesta és la visió que Goldsmith va tindre abans de saber que volien un tema. O sigui, això és el que ell veia, la seva forma de veure-ho, i si ho analitzes, o sigui, no és que es carregués la partitura per complet, no es va carregar la partitura per complet, se sap. Hi ha moltes parts que són el mateix, que són iguals, però va afegir aquest ta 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 ta, i tornem a la peça que ja tenia. I es mou. Aquesta escena és tan bona, o sigui, és tan meravellosa, vale? Que si durés 25 minuts jo me la seguia mirant. Vale? O sigui, us ho dic en sèrio. Però és això, o sigui, imagineu-vos que fas una obra tan maca, tan preciosa, com aquesta peça, que és que l'acabeu de sentir tots i totes. És bestial, és una obra magna. A mi em ve qualsevol compositor em fa això i vamos, li beso els peus i li dic, tio, però com has fet algo tan increïble? Pues no, el senyor Harbender li va dir, això són barcos veleros, tio, jo aquí estic veient barcos, no vull barcos, vull naus espacials, vull un tema. Home, li faltava la senya d'identitat Sí, de Star Trek. clar. Li faltava aquesta senya d'identitat, si no podia ser de qualsevol altra pel·lícula de naus espacials o de velers. Exacte. Clar, la que nosaltres veiem a la pel·lícula és indiscutible, o sigui, no és qüestionable de cap de les maneres. És Star Trek. Exacte. Li faltava això. Però bueno, és que són 7 minuts de pel·lícula que te'ls pots posar una i una altra vegada, entre altres coses, gràcies a aquest tema musical que va sonant i que podries estar-lo veient, el que tu dius, l'estona que calgui, no? Quan vulguis, el temps que vulguis. Perquè a més és això, és que és una música tan... És com si... I a veure si us sembla això, no? Però és com és evocadora. És com si la banda sonora... Penseu que és la primera vegada que estem veient un Enterprise d'aquesta manera. Ara, a veure, l'Enterprise per nosaltres és molt comú. L'hem vist de moltes maneres, de tots els colors, per dir-ho així. Però en aquell moment passàvem de tindre un Enterprise que era una maqueteta pues, molt modesteta a la sèrie original, a tindre una maqueta de punyetera mare, saps? Que és enorme, que te la podem agafar des de 1000 angles, a més tenim unes càmeres bestials per fer-ho, uns fondos cromes blaus molt bons per treballar, vull dir, ara és bestial. Llavors, clar, és la manera... La música és com si estigués ballant un vals amb la nau, de la manera que ho fan, no? Si ho analitzeu, i no és que sigui un vals, en concret, però és com si estessin ballant un vals. És la sensació que sempre m'ha donat, no? Què en penseu? És com una mica... O sigui, el Kirk en aquesta escena, quan està mirant la nau, està enamorat. Totalment. Està veient l'objecte de desig, el seu amor de la seva vida i l'està tornant a veure. Sí. I en la seva millor versió. I l'està gaudint. I tu l'estàs gaudint amb ells. És enamorament, pur i dur. Sí. És així. És que, bueno, penseu el que us dic, és que les imatges acompanyen perquè són tan bones que van aprofitar aquestes imatges de Star Trek 2. Vale? O sigui, vale? Ara, i us dic una cosa, i li van donar un rotllasso increïble, o sigui, no diries en cap moment que les imatges de Star Trek 2 són les de la 1, saps? Per què? James Horner va tindre molt a veure. A part del muntatge, James Horner, la banda sonora de Horner va tindre molt a veure també, no? En donar-li un altre enfoque. Però si veieu com es presenta l'Enterprise a la 2, te la presenten molt bé, perquè te la presenten molt bé, ¿vale? Però no és aquest... Damas y caballeros, con todos ustedes, aquí teniu l'Enterprise. M'entens? No és això, estem a Star Trek, a la 2 seria estem a Star Trek, mireu que xula l'Enterprise. Vale? És una mica aquesta la diferència des del meu punt de vista, no? Molt bé. Escolta, i per anar tancant Goldsmith, podríem seguir parlant, de Goldsmith i de tot el que volguéssim, però potser hem de parlar de l'Ilias Dem, no? Sí, l'Ilias Dem, sí. Mira, és meravellós. O sigui, Ilia tenia que ser un personatge molt més... com t'ho diria? Per mi és un personatge que està molt bé, vale? I per això té aquest punt,
Però bueno, Ilia tenia que ser un personatge que tenia que tindre una història llarga i no tenia que ser això. O sigui, no tenia que ser la que se la carreguen i es converteix en la sonda de Beger. Vale? O sigui, no, tenia que donar-li un sentit a la raça Delta i tenia, bueno, els plans canvien, els diners mouen el món i bueno, li van fer un tema i li van fer un tema d'amor al personatge. I per mi, i el van fer servir per obrir la pel·lícula, que és meravellós. Sí, aquestes coses ja no es fan, no? De posar un opening abans de la fanfàrria, no? I és tan bonic que m'he pres la llibertat, amb molta modèstia, m'he pres la llibertat de fer un arranjament per guitarra clàssica. Vale? Si voleu, tenim dues opcions, vale? Jo la puc tocar aquí improvisada, vale? Si sona bé guai. També puc gravar-te-la molt bé amb un micròfon, centrar-me, saps? Concentrar-me. Jo te la toco una miqueta per damunt i si vols... Toca-la i si vols després ja me la passes. Sí. Seria... se me n'ha anat, perdona, És xulo, és xulo. Escolta, que bé. És molt xulo, clar que sí, tant. I la part d'aquesta del... Sabeu com segueix, no? Jo fem una cosa. Jo te l'he xapurejat per aquí damunt, te la passaré ben gravadeta, ¿vale? Perfecte. Perquè estigui bé això, ¿vale? Que bonic. Sí. Escolta, doncs mira, la utilitzaré per tancar el que em passis. Perfecte. Pot ser, no sé si l'audiència se n'haurà donat, els catatraquers ho hauran vist ja a aquestes alçades del capítol, pot ser que hagi fet jo, diguéssim, un Goldsmith i hagi posat, abans de començar a dir res al principi de tot, hagi posat aquí tot el tema i espero que això no faci baixar les visites així d'entrada, les escoltes, perquè a lo millor faig això, escolta, un homenatge a The Motion Picture i li foto l'Elias Dem per començar el capítol i qui arribi al final d'Elias Dem mereix escoltar aquest meravellós capítol. I tant, així és. Jo dic una cosa, al meu, ja saps que a mi, ja saps com funciona, ¿vale? Si vull posar un tema de 6 minuts d'intro, el poso. He posat versions de salsa de Star Trek per començar, que duren 7 minuts. I he posat temes de jazz i he posat... M'entens? Escolta'm, vols sentir expulsant d'un núcleo? Jo vull que entris amb el ritme o amb el sentit que jo li vull donar al programa, al capítol. M'entens? Si ho fas, és que mereixes escoltar-te el capítol. És així. És així. Perquè forma part, la música, forma part del teu podcast i del meu. La música forma part de la vida. Estem parlant de la música Star Trek, però és que la música de la nostra vida, nois. I, saps? Així és. És que és un cinema que es prenia el seu temps. Exacte. Absolutament. Que tenia temps per posar música. Avui dia no, tot és tan ràpid, tanta acció, que són efectes sonors més que música. Però, ostres, tu, és que tenim la sort de que la nostra saga preferida de la vida és que és meravellosa, té una música meravellosa i ens dona temps per poder-la gaudir. Així és. I què és una saga? És una saga, escolta'm, és a dir, quines sagues tenen una pel·lícula com The Motion Picture amb aquestes músiques tan increïbles, amb aquestes seqüències tan meravelloses? Llargues? Sí, però i què? Escolta'm, s'ha de gaudir i jo soc dels que sempre ho diu, ho vaig dir quan vaig anar a xerrar amb el Jordi a l'Expulsant del Núcleo, diu, escolta'm, és que The Motion Picture potser sí, és la més infravalorada de totes les pel·lícules, però escolta'm, és que és tan bona,
tan bona. És tan bona. Sí. És tan bona, després, escolta'm, jo puc entendre que no, a mi em passa també, no la pots veure. No sempre estàs amb l'estat d'ànim adequat per veure una pel·lícula com The Motion Clar. Picture. Has de tenir el mood allò que toca per veure-la. Sí. Però passa amb Braveheart també, vull dir, entén-me, totes les pel·lícules que et puguin tocar d'una forma profunda, que et puguin fer pensar, Sí. o que et puguin fer sentir, vale? Has de tindre un moment, o sigui, no és com posar-te un American Pie, saps? Enteneu el que vull dir, no? No, però així com així com Star Trek té altres pel·lícules, diguéssim, com Star Trek 4, no? La de les balenes, o Star Trek 6, o fins i tot Generations o First Contact, que són pel·lícules que pots veure fàcilment, en qualsevol moment, i, escolta, són agraïdes de veure. Sí. També té altres pel·lícules molt més complicades a veure, i això s'agraeix. Jo personalment ho agraeixo. Jo també, sí. Clar, i tant, tots, jo crec, M'acaba de fer pensar això que us he dit en una cosa, que és que Goldsmith no només fa... ara ho deixem aquí caure, diguéssim, però Goldsmith no només fa The Motion Pictures. Goldsmith No, fa moltes. composa A més. Star Trek 5, First Contact, Insurrection, Nemesis... i Nemesis, Exacte. i escolta'm, a Nemesis fa el tema dels Romulians, És bestial. a First Contact fa el tema de First Contact, el tema de First Contact, perdoneu, és a dir, a mi em sembla, després de la fanfàrria, em sembla el més increïble i meravellós que té tota la saga de Star Trek, des del meu punt de vista. Estic intentant recordar com era. Sí, me'l saps tararejar, tio? Me'l pots tararejar? A veure, ara em pillaré. És que m'està venint, és que s'assemblen molt. M'està venint el Hobbit, les cançons dels Hobbits del Senyor dels Anillos. Ahí está. Ahí está. Ara. És tremendo, o sea... Els apunta. Sí, és genial. O sigui, perdoneu, que sempre ja sabeu que jo improviso de memòria el que puc. Sí. El que us deia de ser molt bon melodista, o sigui, això són 4 acords, o sigui... És com si fos la cançó dels Beatles, saps? O sigui... A mi m'encanta. Són acords molt bàsics, molt típics, però la melodia, com està orquestrat, és bestial, és bestial. I com modula. A mi m'encanta, i jo us he de dir que l'única sèrie, de fet, l'única temporada d'una sèrie que m'he anat escoltant sempre als crèdits finals era a Star Trek Picard, la tercera temporada, quan finalitzava, que finalitzava amb aquest tema i després acabava amb la fanfàrria clàssica. Jo crec que és... És bestial, és bestial. Jo m'ho deixava posat, perquè... És que el que diguem de Goldsmith és que estem parlant d'un mestre. Estem parlant... A veure, perdona'm, però que és impossible parlar de Goldsmith per mi, I sí, hem de parlar de Star Trek, però no ens oblidem de que tens la banda sonora de Rambo, que és espectacular, tens la banda sonora del Planeta de los Simios, que és completament diferent, completament dissonant, amb aquests arranjaments que té, no? Que s'aproximen al dodecafonisme. O sigui, és espectacular, ¿vale? Però és que tens també Desafío Total, que és la hòstia, saps? I que són molt diferents. I que són tan diferents. Bueno, si t'escoltes Desafío Total, i això sí que és veritat, si tu t'escoltes el caràcter de Desafío Total, amb aquest so futurista, electrònic de Desafío Total, i t'escoltes la peça que comentava abans el Marc, dels Romulians, ¿vale? Passa exactament el mateix, ¿vale? S'assemblen molt. Tenen un aire i passen 30 anys o més d'una peça a l'altra, no? Però s'assemblen molt, es nota que és el mateix compositor. Sí. Bueno, i a la mà.
Escolta, jo crec que Goldsmith l'hem tocat bé, no? Sí. Vols afegir alguna cosa de Goldsmith? Jo no l'he explicat abans, però bueno, Goldsmith neix el 29 a Los Angeles i a partir d'aquí ell sí que comença la seva carrera a ràdio, televisió, als anys 50, no? Després ja va destacant per la seva versatilitat, no? Pues això, de combinar, ho has dit tu, també, de música simfònica amb instruments moderns, electrònics, experimentals, no? I ell precisament destaca per això. Té un Òscar, guanya un Òscar, només. Williams en té 8, si no m'equivoco. Saps? Sí, efectivament, és a dir, jo crec que això... Sí. Això, mira, precisament els companys de la tertúlia Trekkie, que també han fet un especial de música fa poc, també ho comentaven, i escolta, és absolutament injust que Goldsmith hagi guanyat només un Òscar. Bueno, però a veure, és que no és que sigui injust, és que... I a més, et dic una cosa, Goldsmith i Williams s'estimaven, O sigui, creu-me, tenien un respecte mutu molt més gran del que us podeu arribar a imaginar. Vale? Perquè estem parlant de dos treballadors de la indústria, de dos lluitadors, al cap i a la fi, cap dels dos s'imaginava que arribaria on va arribar, vale? I és a tenir en compte, o sigui, passa que quan enfrontes, si hi hagués hagut la sort de que no hi hagués hagut un John Williams a la palestra, Goldsmith s'haurien portat molts més Oscars, vale? Però és que mira, et posaré un exemple que és Cadena Perpètua, és una pel·lícula espectacular, vale? Però fixeu-vos a l'any que la van fer i amb totes les pel·lis amb les que competia. Entendreu per què no es van portar els premis que es mereixia. Vale? Pues passa exactament el mateix. No? O sigui, quan competeixes contra un titan com John Williams, és que, dios, és el que us deia abans, és que Goldsmith, o sigui, per talent, doncs el mateix, clar que sí, el mateix talent, però connexió, ostres, és que ser capaç de... És que em podeu cantar tantes bandes sonores de Williams, però me'n podeu cantar tan poques de Goldsmith. I us ho prometo, Us ho prometo. Clar, perquè no les recordem. Clar, perquè és no que se'ns han quedat. la gràcia d'algo musical és precisament la melodia, la tonada. Que tu siguis capaç de pensar, jo què sé, Indiana Jones, per exemple, no? En un moment ho he cantat, no? O que puguis cantar ET, no? Saps? A veure si em ve. Ara mateix no em venen, però ja et dic que sí que són... No, però és igual, et fa això, et fa Lost in Space, et fa Harry Potter... Exacte. Tothom ho pot cantar, això. Tothom s'ho sap. Sí. M'entens? Perquè són molt cantables i són melodies que connecten amb tu. I a l'hora de connectar, Goldsmith era un geni, perquè ho era, però Williams és incomparable. Sí. Perdoneu-me, o sigui, i ja et dic, i tot el meu respecte a Goldsmith, perquè si Williams no hi hagués sigut, Goldsmith hauria sigut el top 10, no? Jo no sé de futbol, però quan et comparaven el Messi amb el Cristiano Ronaldo, pues m'imagino que serà alguna cosa així. No hi entenc, però m'imagino que ha de ser alguna cosa així. Vale? O sigui, estem parlant de dos titans. Molt bé. Escolteu, tanquem Goldsmith?
Havíem dit al principi del capítol que també anàvem a parlar de James Horner. Llavors, jo, si us sembla, us emplaço a un segon capítol, ja veurem si en el segon o en un altre, i parlem en profunditat de James Horner, perquè ara portem 2 hores aquí cascant i no, jo crec que Horner l'haurien de fer bé. Sí, s'ha de tocar bé, s'ha de tocar bé. Perquè s'ho mereix, però sí que, si vols, Jordi, podem fer allò, un petit titular de Horner, un Sí, jo compositor faria. que va morir jove, Sí, va a morir més, jove, amb és 61 això. anys, i per tant... Jo faria titular i una mica perquè la gent entengui el que serà el proper capítol de música parlant de Horner, ¿vale? Només una miqueta de com sonava perquè la gent entengui la diferència entre Horner i Goldsmith, d'acord? Vinga, al final quan Nicholas Meyer escull James Horner, estem parlant que Horner era un compositor jove, no? I Nicholas Meyer volia fer precisament aquest canvi i passar de la... Deixa-m'ho dir així sense que soni despectiu, de la pompositat de Goldsmith cap a una banda sonora més fresca, diguéssim, més diferent, més original, no? Llavors aquí jo crec que això és troba Horner. Però jo crec que això és el que es diu de cara a la palestra, ¿vale? O sigui, ells volien a Goldsmith, ¿vale? O sigui, no ens equivoquem, volien a Goldsmith. La primera persona a la que van trucar per fer Star Trek l'Aire de Gunn va ser a Goldsmith, però Goldsmith els va dir, sí, clar, voleu l'Aire de Gunn, val el que us val fer la pel·li. M'entens? Quin pressupost tenim? Aquest, vale, dins de la pasta que tenim, qui és el millor? I començant a mirar noms de compositors emergents, es van donar compte que hi havia un geni o algú que estava destacant per damunt de tots els que hi havia, que era el magnífic, digues tu el nom, James Horner, m'entens? O sigui, i així va ser. O sigui, primer Goldsmith, sempre, però sempre ha sigut així a Star Trek, ¿vale? Primer Goldsmith, no pot Goldsmith? Courage. Primer Goldsmith, pots Goldsmith, vale, podem pagar-lo, perfecte. Ara Goldsmith, no tenim diners per pagar-lo, anem a parlar amb un altre. Va ser a partir de Star Trek 4, que ja no va ser anem a trucar a Goldsmith perquè sí, ¿vale? Ja el busquen. Exacte. A Star Trek 4 ja eren col·leguites amb el compositor de la 4, ¿vale? I ara ja sabia, el Nimoy ja sabia qui volia, ¿vale? De director, o sigui, de compositor i de director de la banda sonora, saps? Però en aquest cas sempre era primer Goldsmith. Sí que és veritat que és el que et dic. Van anar a buscar algú que estés a l'altura, que estés a l'alçada, ¿vale? I hem de dir que ho està. Fem una pinzellada, molt pinzellada de Horner, ja en parlarem en calma, llavors no sé si vols aquí fer aquest... per deixar la gent una mica amb el coquet. Sí, jo posaria el que seria la fanfàrria, que és ara mateix actualment la fanfàrria de Star Trek 2, ¿vale? Que per comparar entre fanfàrries, no? Si hem sentit la fanfàrria original, perquè veieu com es va anar a buscar algo completament diferent. Ja no era el ta-ta-ra-ra, ta-ra-ra. La poso. Era una altra cosa. Anem-hi. Això sempre, Això és el motiu. Hem de saber que és Star Trek, Vale? Ja està, ja sabem on estem. Fixeu-vos com veiem. Fixeu en el tempo. És una gran melodia, també. Els violins, tota aquesta classe.
Tots aquests ostinatos, aquests cops, són espectaculars. I harmònicament és molt interessant, tota l'obra. Motiu. Pa, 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 pa. Vale? Genial, genial. És genial. O sigui, tu miris per on tu miris. Vale, és completament diferent. No necessitem agafar res de Goldsmith. Tinc el caràcter suficient com per crear algo original que tingui autoritat com per dir, nois, no sóc Goldsmith, però això és Star Trek. I promet acció. I promet acció. Promet acció. Des de la primera nota. És que exacte, no? Però, a més, la melodia... Fixa també que el motiu... O sigui, clar, com comença el... Comencen aquests espècies, no? Ja t'està dient, hòstia, vaig a tota nata. Saps? Però la melodia és molt característica. No? Ja són poques notes també, fixeu-vos-hi. La podeu cantar. Sí. Aquesta part la pots cantar. Pa, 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 para, pa, pa. I a més és el motiu de Star Trek 2. O sigui, el fan servir de forma ràpida, el fan servir de forma lenta. El mateix que passa amb el pa, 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 o el pa, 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 pa. No? Depèn d'on estem, tenim el motiu, el fem servir més ràpid o més lent. És un geni. Era un geni, tio. I costava... Em sembla que va cobrar $800,000 per composar i gravar. O sigui, amb gastos de producció. $800,000, em sembla. O sigui, no, o menys, Vale? Després ja ho buscareu, però algo irrisori. Algo irrisori. Quan Goldsmith anava a cobrar, doncs, segurament 2 milions o una cosa així. Vale? O sigui... Sí. Ja en parlarem en calma de James Horner. Volíem fer aquest primer tastet, però, clar, és a dir, a Star Trek 2 hi ha molta xitxa, allò. Ja veus, i tant. Horner va haver de musicar la mort d'Spock, va haver de musicar en Khan, va haver de musicar la batalla de la nebulosa, Votar la nèbula. Que és espectacular, per cert. Ja en parlarem. Sí. Això són els punts, diguéssim, més claus, no?, que realment va haver de treballar James Horner i va ser molt bo agafant motius de Courage i posant-los de manera molt delicada en moments perquè et soni molt familiar sense saber que estàs escoltant algo de Courage. Vale? Ja en parlarem d'això també. Molt bé. Escolteu, doncs vinga, deixem aquí, si us sembla. Per nosaltres, pels catatrekkers que ens escolten, no sé ben bé què s'aniran a fer ara. Nosaltres, jo crec que anirem a dormir els 3. Sí. Perquè, escolta, amb seguretat. Ja són hores. Anirem a dormir si és que les famílies no ens fan fora. També t'ho he de dir. Que algun dia d'aquests, tu ho deies, Jordi, que n'has gravat 3 aquesta setmana, més aquest de a més, 4. Sí. Tu corres riscos greus i seriosos. La Vinyet, com que jo crec que a mesura que cada vegada es va endinsant més a la podcastfera Trek i que es va convertint cada vegada més en una figura nostrada. Que sapigueu que els 3 ens estem jugant el divorci, però bueno, és el que hi ha. Efectivament. Però bueno, escolta, que si al final m'he de divorciar jo, aquí tindran un problema també, t'ho dic. Vull dir, perquè, en fi... Seguirem solters i divorciats. I trequis, volia dir. Solters i trequis. No, i trequis. Bueno, sí, trequis, mira, això... Escolta, anem a acomiadar... Si no, ens estem fotent en un merder, ara mateix, com ens escoltin les nostres parelles, que els hi doni per escoltar. O sigui, ja tindrà el seu mèrit de que arribin al final d'aquest capítol, però com ens escoltin... El jaleo que ens munten... Us estimem als 3, que sapigueu a les 3. Amb bogeria. Estem desitjant tancar i anar a dormir amb vosaltres, O sigui, és el que desitgem. Efectivament. I ho saben. Sí. De fet, passem tot el dia esperant aquest moment. Exacte. Així és. Ara sí, tanco això, escolta. Anem a tancar el podcast, va.
Escolta'm, molt bé, doncs Jordi, Vinyet, el primer és un agraïment per estar aquí els dos. Vinyet una vegada més està en català i Jordi inaugurant una etapa, sembla que com a col·laborador estable, perquè, escolta'm, visto lo visto, t'haurem de fer repetir. Ja ho tenim mig pactat, per tant, escolta'm, i més cosetes que hem parlat fora d'antena, que aquí s'estan obrint una sèrie de camins Sí, molt xulos. molt estranys i misteriosos, Sí. No et preguntaré com t'ho has passat, que és una pregunta que tu sempre fas al final de l'Expulsando el Núcleo, perquè essencialment has parlat només tu. Sí, segur. Usurpando podcast es dirà el meu pròxim capítol. Sí. O sigui, aquí quan van venir el Jesús i l'Andreu de la Replay, bàsicament van piratejar-me tot el podcast i se'l van fer seu i Tenen la costum. van fer el que van voler. Llavors, aquí, home, no diré que ha estat el mateix, però essencialment el podcast l'has fet tu. Nosaltres hem anat seguint el ritme com hem pogut i hem anat intentant aportar alguna cosa interessant. Només espero que no s'hagi fet pesat a ningú, saps? Segur que no. Ostres, és que en saps un munt i ho expliques superbé. O sigui, jo m'ho he què més passat es pot pirata, demanar? escoltar-te. Jo et dic una cosa, no cal que em facis la pregunta perquè saps la resposta. Saps? M'ho he passat molt bé. Saps que casa meva és casa teva és casa meva i no hi ha cases de ningú, que deia aquell gran. Això. M'entens? No hi ha cases de ningú. Llavors, ha sigut un plaer, tio. Gràcies per convidar-me. És poder parlar de Star Trek en català. Jo soc catalanoparlant, encara que Expulsando el Núcleo sigui fet en llengua castellana, perquè volia arribar a amics o a gent, no? D'una manera en concret, com tu vols arribar a gent d'una manera en concret també, que em deixis el privilegi de vindre a parlar amb la meva llengua sobre algo que estimo i em fa feliç, doncs gràcies a tu, tio, què t'he de dir. I a més també ben acompanyat amb la Vinyet, què t'he de dir, tio, això és casa. Així que gràcies als dos per aquesta estona. A vosaltres. Molt bé. Mare meva. No utilitzaré aquesta part final del podcast, que habitualment utilitzo per explicar altres coses, perquè vull que quedi un capítol gairebé allò net, polit, immaculat, i que no haguem de promocionar ni explicar res. Ja parlarem en el proper capítol, que si tot va com està... Ja veurem, perquè he canviat 3 vegades la programació d'aquest trimestre, però escolta, si tot va com està previst, potser Vinyet tornes, ja veurem, i potser parlem, ja et dic, és a dir, t'estàs convertint en col·laboradora habitual, i el dia que em demanis un sou aquí hauré de patir. Però sí que parlarem d'algun tema interessant, com sempre, i trequi, oi? Sí, molt bé. I tant. Tema potent. Escolta'm, jo només demanar als catatrekkers que espero que escoltin Expulsando el Núcleo, perquè s'ho passaran molt bé. Els que no ho estiguin escoltant encara, val molt la pena i sobretot escoltar el Jordi. Gràcies per la promo, tio. Sempre s'agraeix. Sereu benvinguts i benvingudes tots i totes. Ja ho sabeu. Molt bé, llarga vida i prosperitat als dos. Sí, senyor. Igualment, llarga vida i prosperitat. Llarga vida i prosperitat. I a la resta dels catatrekkers que ens estàveu escoltant avui, espero que hagueu gaudit molt. Jo crec que el programa ha quedat molt i molt xulo. Recordeu que teniu les xarxes socials on anem penjant, on intento anar penjant quan la vida m'ho permet. Això és una expressió que sempre utilitzo, però quan la vida m'ho permet intento anar penjant tota l'actualitat que puc i sobretot on podeu comentar qualsevol cosa. Ja ho sabeu, estem a X, antic Twitter, que ara sentia l'altre dia que potser volen tornar-li a dir Twitter, no s'aclareixen, però escolta, mai se sap. Estem a Threads, estem a Blue Sky, estem a Instagram, a tot arreu amb l'usuari @StarTrekCatalà. Ens podeu escriure també al correu electrònic startrekcatalà@gmail.com i jo, Marc Vizcarro, em trobareu doncs, bàsicament a totes aquestes xarxes socials també amb l'usuari @MarcVizcarro
on antigament parlava de moltes coses, però últimament només parlo de Star Trek. Per tant, escolta, qualsevol cosa que vulgueu, allà m'hi trobareu. Jo sí que us demano que escolta, que interactueu amb nosaltres i, sobretot, que deixeu comentaris al mur d'iVox, que és on realment responem i on realment es fa la interacció. En qualsevol cas, ja sabeu que aquest podcast el podeu escoltar a iVox principalment, també el pengem a YouTube, per tots aquells que ho tingueu com a preferència, però després també el trobareu a la plataforma Apple Podcast, el trobareu també a Amazon Music, i aquest capítol concretament no tinc molt clar si ens el deixaran penjar o no a Spotify, perquè jo crec que amb aquest capítol estarem infringint un fotimer de drets. Jo ho intentaré fins que Spotify em digui que nanai i que no podrem. Així que escolteu, sempre ens quedaran la resta de xarxes, allà ens hi trobareu. I ara ja sí, a tots els catatrekkers, moltes gràcies per estar aquí un altre mes. Ens hem allargat una mica més del compte, però el que dèiem, tenim vida i la vida ens ho ha permès, així que moltíssimes gràcies a tots i llarga vida i prosperitat. Space, the final frontier. These are the lyrics to the Star Trek theme song, written by Gene Roddenberry to seize half the royalties from Alexander Courage's music, and to boldly show he had no respect for prosody. Beyond the rim of the starlight, my love is wandering in starflight. I know he'll find in star-clustered regions of strange love a star-woman teaches. I know his journey ends never. Star Trek will go on forever. But tell him as he wanders his starry sea, remembers, starry sea, remember me.